Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. La Federació Catalana de Futbol t'ofereix aquest espai. Què tal? Com esteu? Molt bona tarda. És diumenge 9 de maig del 2021. Són les 3:32 minuts en directe a l'hora arlequinada. Benvinguts a la retransmissió en directe del partit que arrenca a partir de les 4 de la tarda al Carlos Tartiere entre el Real Oviedo i el Centre d'Esports Sabadell. Tots dos conjunts separats per 4 punts i és més, si el Sabadell aconsegueix per primer cop aquesta temporada encadenar una tercera victòria, reduiria la distància amb aquest Oviedo a un sol punt i pràcticament sortiria del descens d'una vegada per totes. Però abans, ara farem la prèvia, evidentment fins les 4 de la tarda, però anem a repassar perquè ja tenim alineacions i amb algunes novetats importants. Òscar Cáceres, com estàs? Què tal, Joan? Bona tarda. Amb ganes de partit, sincerament. Anem a repassar aquesta alineació del Centre d'Esports Sabadell perquè tenim també alguna novetat avui. Alguna novetat d'Àsia, la porteria Ian Mackay, tres centrals com sempre, Jaime Sánchez, Juan Ibiza i Grego Sierra, els carrils a la dreta per Òscar Rubio, a l'esquerra Pierre Cornu, doble pivot per Undabarrena i Xavi Boniquet, a la mitja punta Stoikov i Juan Hernández, davanter centre Néstor Querol. T'haig de comentar, Joan, que la baixa més important del Sabadell és un Álvaro Vázquez, que no ha viatjat en aquest cas a Oviedo, per una distensió al genoll dret i tot apunta que el davanter badaloní es perdrà tot el que resta de temporada. Doncs exactament, això precisament anava a dir, no? El Sabadell ja ho veia manit, que Álvaro Vázquez no havia viatjat per les seves xarxes socials. I és que, com m'explicava ara l'Òscar, ha patit una distensió al genoll de la cama dreta i pràcticament s'ha acabat la temporada i s'ha acabat la seva aventura al Centre d'Esports. Agustí Bernat, què tal, com estàs? Què tal, Joan? Amb ganes de partit, que avui s'ha de fer bones aquestes dues victòries a la nova Creu Alta. Anem a repassar l'alineació d'un Real Oviedo que avui no es pot permetre perdre. Sí, un Real Oviedo que s'està jugant molt més del que sembla, que surt amb Joan Femenies en porteria, defensa formada per Lucas Aijado, Grifo, Arribas i Mossa, doble pivot per Edgar i per Jimmy, a les bandes Sangali i Borja Sánchez, i com a referències ofensives, Rodri, Nahuel Leiva, tots ells entrenats per un Cuco Ciganda que avui no estarà a la banqueta, compleix el seu segon partit de sanció després d'haver estat expulsat fa dues setmanes. Recordem que aquest Sabadell, avui, a part d'aquesta última hora, que Álvaro Vázquez ha caigut lesionat, tampoc tindrà disponibles ni a Josu Ozcoidi, expulsat en la darrera jornada, ni a Adri Cuevas, que va veure la seva cinquena groga. Bé, no sé què espereu d'aquest partit d'un Real Oviedo, Òscar, que com li deia ara a l'Agustí, no es pot permetre una derrota perquè seria complicar-se la vida. Ni Àngel Martínez,
també, Joan. Ni Àngel Martínez, Martínez, que tampoc ha viatjat en aquest cas a Astúries. Bé, el que espero és un partit, com van dir aquí divendres, de tu a tu, on el Sabadell sigui el clar dominador de la pilota. Això és el que espero, veurem a partir de les 4 què és el que passa sobre la gespa del Tartiere. Però sempre dèiem que al Sabadell li convé ser el dominador del partit, que el rival no es tanqui al darrere i que proposi alguna cosa. És a dir, quan el rival surt a proposar, ja sigui el que sigui, el Sabadell li beneficia. Un cop el rival es tanca al darrere, jo no m'imagino aquest Oviedo, perquè el punt jo crec que per ells també és innecessari. En cas de victòria, tu bé deies, Joan, ens posem un punt, ells en tenen 44, nosaltres 40, seria sumar-ne 43. El que és evident és que surts del descens després de veure com, una vegada més, els rivals directes tornen a punxar una jornada més. Per cert, sent ambiciosos, i abans vull felicitar, evidentment, de nou els pericos que hi van aconseguir l'ascens amb l'empat davant un Real Zaragoza, que també pot veure com el Sabadell, en cas avui de victòria, se li quedi a un sol punt per darrere, Agustí. Sí, al final el Zaragoza també està en aquesta situació més o menys complicada. L'Espanyol, que ahir amb l'empat li valia, però que el Zaragoza necessitava guanyar i no ho va aconseguir. I diria l'Òscar, ara el Sabadell sortirà del descens en cas de victòria, perquè l'empat de l'Alcorcón, juntament amb que hi ha també un Castelló, un Cartagena, implica que el Sabadell, passi el que passi, surti amb una victòria. En cas d'empat no sortiria del descens i en cas de derrota tampoc. Però al final, si el Sabadell ha tingut ara dos partits en els quals tenia rivals de la zona alta i havia de guanyar sí o sí per estar en vida, ara té dos partits amb dos equips en posicions més o menys tranquil·les, més el Tenerife que l'Oviedo, però que en cas de victòria d'Arlequinada complicaria aquest final de temporada per tots dos i també una mica afegiria encara més picant a aquesta zona del descens. Mm-hmm. Deia ara el Pablito per aquí, som-hi, avui tres punts claus, el Juiva sentenciava que avui sortim del descens. És una bona oportunitat, nois, i de cara a ja acabar de confirmar les bones sensacions i acabar de reforçar aquesta confiança que ha agafat l'equip, evidentment amb dos resultats molt importants. Bé, si ens aferrem nosaltres als registres d'aquest Sabadell, sens dubte són els millors de la temporada. Sumes 4 jornades consecutives sense perdre, 2 victòries seguides també, les dues a la nova Creu Alta, on ja bé dèiem que el Sabadell no guanyava des del 22 de novembre davant de les Palmes. En els últims dos partits, 2 victòries. Li queda un nou repte a aquest Sabadell, que és sumar-ne 3 victòries consecutives. Veurem si avui és l'escenari oportú, jo crec que sí, jo crec que pot ser l'escenari oportú en el Sabadell. Sí que és cert que durant gran part de la temporada on millor ha rendit o sembla que millor rendia era lluny de l'estadi. Veurem avui com actua el conjunt d'Antoni Hidalgo, que també ara comentarem l'11. Però aquesta doble mitja punta amb Stoikov i Juan Hernández i la davantera amb Néstor Querol, jo no acabo d'entendre-la, sincerament, tot i que m'agrada, però veurem quin és el rol que té un Néstor Querol, que sabem nosaltres que no és un davanter centre com a tal. Sí, veurem aquesta idea d'Antonio Hidalgo, el que sí que és cert que el Sabadell fora de casa ha aconseguit bons resultats, tot i que últimament tampoc havien estat els millors, només una victòria en els últims partits, que va ser la de Lugo, però sí que és veritat que s'està mostrant sòlid, està defensant bé i sobretot s'està recomposant dels cops que rep durant el partit, ja siguin expulsions o gols en contra. I el que està clar és que avui ha de mantenir la imatge de les últimes dues setmanes. Totalment, totalment. Per cert, tenim un partit en joc a la categoria. S'està jugant, minut 80, Mirandés 2, Fuenlabrada 1. Fuenlabrada que ha començat guanyant amb un gol, de fet, de Javi... No, de Javi Espinosa, no, perdoneu. De Canté. Ara us diré, de Canté. I tot plegat, doncs, ha vist com... En Duval li remuntava aquest Mirandés, ara com ara 2-1, i la situació a la classificació, doncs pel que fa al Sabadell, segueix 19è amb aquests 40 punts, i com diem, l'Alcorcón, que també ha jugat, està amb 42, en cas de victòria també superaríem en aquest cas l'Alcorcón, i ens quedaríem a un sol punt d'aquests dos equips, no? de Real Oviedo i de Real Zaragoza. Bé, tot plegat, ja veurem què passa avui, deia el Santi 9-9, ara us preguntaré també per aquesta ratxa, no? del conjunt d'Antoni Hidalgo, però ara hem de comentar també l'11 del de Canovelles, i el Jorge Gandella, que ens dèieu que som talismà, que amb la nostra retransmissió victòria segura, com ara tots els partits que hem fet retransmissions, ha acabat bé pels interessos del Sabadell. Òscar, Agustí, què us sembla l'11 del Centre Esports, l'11 d'Antoni Hidalgo, amb l'entrada de Juan Hernández, per exemple? Doncs és un plantejament una mica canviant la línia. Treus a Guruceta, que és un jugador més associatiu, de més combinació, posa en Néstor Querol, que és més rematador. També és veritat que amb Juan Hernández, en principi, obtens un jugador que pugui fer més mal a la banda, en principi a l'esquerra, però és una mica el canvi de plantejament, veient que Álvaro Vázquez no està i que Edgar Hernández acostuma a sortir més als minuts finals. Potser el dubte estava entre Néstor,
que l'altre dia, tot i no marcant tenir ocasions clares, va fer un bon partit a nivell d'esforços col·lectius i ha optat per aquesta opció. Veurem com surt, també important Stoichkov, que avui també estarà disponible, el seu rendiment i aquest doble pivot, que sense Adri Cuevas, que estava sent el gran protagonista últimament, entre Xavi Boniquet i a veure també el tema de substitucions. Recordem que no està Àngel Martínez, ho ha dit l'Òscar al principi, també deia Esto Joan, que no està Adri Cuevas, llavors els únics canvis naturals a priori, Pedro Capó, que últimament va defensar els resultats de sortit, i si no, Antonio Romero. Anem a repassar aquesta banqueta, Òscar, ara et deixo. Els dos porters, Diego Foli i Froy, Aleix Coc, que hem de veure si acaba d'entrar i de tenir minuts de cara a aquesta recta final. Pedro Capó, Víctor García, Ever Pen, Aaron Rey, Gorka Guruceta i Edgar Hernández. Òscar, què et sembla l'11? Bé, pel que fa és un 11 continuista, no? Perquè el que entra és Pierre Cornu, pel sancionat de Josu Ozcoy, en aquest cas, que jo crec que tot i no hagués estat sancionat seria Pierre Cornu el titular. Això és una cosa que, bueno, futbol fictici, no ho sabrem. I en el cas de Xavi Boniquet, doncs més del mateix, no? Entra una peça per peça. A la mitja punta és on tinc el dubte, perquè realment tu tens tres jugadors que cap d'ells acaba de ser davant a centre. Veurem a partir de les 4 com es col·loquen tots tres aquest trident ofensiu. Clar, aquí anava. No sé si és més trident o s'assembla més a un 5-3-2 amb Stoichkov i Juan Hernández i encarant Néstor Querol, potser aquest interior esquerre, jugant amb doble punta. Què opineu? Com creieu que s'acabaran situant? Sí que és veritat, que sempre hem dit que aquest Sabadell d'Antoni Hidalgo sempre juga amb un sistema molt asimètric, depenent també de les fases molt clarament del partit. Però, a priori, què espereu? Sí que és cert que Néstor Querol ha fet molta feina cobrint les pujades de Pierre Cornu, l'altre dia és un exemple, i potser també té aquest rol de cobrir les jugades i que sigui Juan Hernández qui faci més de rematador, però jo crec que s'aniran canviant els dos la posició en funció de com estigui el joc també. És important ressaltar que no juga Juanjo Nieto, que està lesionat i que és un dels millors laterals de la categoria sota el meu punt de vista, i per tant una bona arma per l'Oviedo, pot intentar entrar per aquí, i el que comentàvem divendres, l'Oviedo no té els centrals més hàbils del món, no són els defenses més ràpids, i també la velocitat de Juan Hernández pot ser important, i aquests centímetres que pugui aportar Néstor Querol poden ser també un factor determinant a l'hora de resoldre el partit en aquestes accions dins l'àrea. Dues coses, respecte a l'11, el que jo m'espero és molta mobilitat, sobretot en aquesta mitja punta. A priori hauria de ser Juan Hernández el que caigui més a banda esquerra, potser sigui Stoichkov el que cau a banda dreta, una mica més aquesta banda dreta, com va explotar, per exemple, el Toralín davant de la Ponferradina, el jugador de Sant Roque, i com a davanter centre, en aquest cas, bueno, com a fals nou, això que va inventar Pep Guardiola, situa Néstor Querol. Tot i això, hem comentat que Antonio Romero era la convocatòria, no hi és. No, és un altre jugador que no ha viatjat. Correcte. És a dir, canvi per canvi, pel que fa al doble pivot, imagino que seria Pedro Capó, en el cas d'entrar, o si no situar, Grego Sierra en aquest doble pivot i ja d'una entrada pues, a l'Aleix Cogu, a Pedro Capó a la defensa. Sí. És a dir, que el Sabadell va en quadres pel que fa al mig del camp. El Santi ens deia que té pinta de voler anar a la contra i ens pregunta a Pablito, no creieu, precisament anava a parlar d'aquest jugador, no creieu que ha tingut poques oportunitats Víctor García traient que Òscar Rubio ho està fent molt bé, i és veritat, estic d'acord amb tu, Pablo, que Òscar Rubio està sent una de les sorpreses d'aquesta temporada. Però sí que és veritat que Víctor García en les últimes jornades ha anat perdent protagonisme i a la pretemporada, sobretot, veiem que era un jugador que podia tenir molt potencial per aquesta banda dreta. Bé, jo és que sóc partidari de la meritocràcia, en aquest cas, en tots els aspectes. I quan una cosa funciona, doncs, independentment de que Òscar Rubio tingui 37 anys ara que els farà el maig, si està rendint bé, aporta moltíssim tant en atac com en defensa, doncs que segueixi jugant. No hem de tenir un jugador a la banqueta que perquè sigui cedit del Valladolid ha de jugar sí o sí. Jo crec que Antoni Hidalgo ja coneix, sobretot a tots els jugadors, i més encara un Òscar Rubio, que és aquesta la seva quarta temporada aquí a Sabadell. És a dir, si està jugant bé, està rendint i està portant, és a dir, perquè sobre aporta gols quan els ha de portar, doncs endavant. Jo seguiria amb Òscar Rubio fins que uno faci una de grossa. Sí, al final és cert que Víctor García és en principi del sostre de potencial més alt, és obvi, només fixant-nos en l'edat, però en aquests partits en els quals és tan important, jo crec que el saber estar, el saber el que t'està jugant, Òscar Rubio dona aquest plus de veterania, mai millor dit. I sí que és veritat el que comentava també el Pablo al xat, que Víctor García podria jugar en posicions més avançades, però una mica aquest és el dubte que ens trobem molts cops, que a vegades també tens a Ever Pena, tens a Aaron Rey, tens els jugadors que surten a titulars, i és complicat que encaixin tots en un 11 d'un Víctor García, que sí que és veritat que va començar la temporada
sent una de les sensacions, un dels homes forts, i ha anat perdent protagonisme, però clar, el que ha sigut al contrari és Òscar Rubio, que molta gent no comptava amb ell, probablement, i ha acabat sent un dels jugadors importants d'aquest equip. Mm-hmm. Per cert, que la setmana passada no ho vam fer, però avui no se'ns oblida mover una predicció fins que comenci el partit, i us preguntem si creieu que el Sabadell guanya avui, us podeu jugar punts, i doncs, tant de bo guanyeu uns quants per doncs, anar acumulant-los. Bé, tenim molts ingredients, no? És un enfrontament molt important per encadenar, com dèiem, la tercera victòria consecutiva, en aquest cas, per primer cop aquesta temporada, i davant un rival que no sé si creieu que acabarà immers en aquesta lluita, com és el Real Oviedo, o no? Bé, sí, jo crec que sí. Per resultats, no? Tu pares a pensar, i des del desembre, que va ser quan van guanyar aquí a la Nova Creu Alta per 0-1 gràcies al gol de Marco Sangali, només 3 victòries. En 5 mesos i mig, 3 victòries, 4 si has de comptar també la de la Copa del Rei, però per la resta dels últims 10 partits només una única victòria, que va ser davant de l'Sporting de Gijón al Molinón en el derbi asturià ara fa 3 jornades. Pel que fa als partits a casa, un Oviedo que no guanya el Carlos Tartiere des del mes de març, si no m'equivoco, que va ser contra el Real Zaragoza. Així doncs, el Sabadell ha d'aprofitar tot això, perquè sempre al Sabadell se li ha etiquetat, també per mèrits propis, el fet de ser el pitjor local de la temporada. Però clar, hi ha altres rivals, que a l'Oviedo només en té 22 punts, el Carlos Tartiere, és a dir, deia l'Agustí, és el rei de l'empat al seu estadi. Doncs és cert, és un equip que empata moltíssim i que el Sabadell ha d'aprofitar, ha d'aprofitar aquest escenari. Sí, al final estem veient un Oviedo que potser per calendari no té el més exigent, perquè també ha de jugar amb el Màlaga, que en principi no jugarà res, amb el Mirandés i el Tenerife, que a priori tampoc, i sí que és veritat que té el Rayo, però al final és més qüestió d'ansietat. Ells són un equip probablement no pensat pel play-off, però sí pensat per estar en una zona tranquil·la i, si la cosa va bé, intentar il·lusionar-se, i està sent un final de temporada totalment diferent al que haurien esperat. Ells suposo que esperarien ja estar salvats virtualment, i estan en un partit que, si perden avui, i en funció també del que passi en el Cartagena Castellón, se'ls pot complicar molt també, ja no tant la salvació, sinó el fet d'estar allà i l'haver-se vist tota la temporada lluny i caure-hi ara és molt difícil de pair. No és el mateix en un Sabadell, que ja sap el que es jugarà durant tot l'any, que en un Oviedo, que tindria objectius més optimistes i es pot veure abocat a la lluita pel descens, i tot dependrà tant d'ells com del Sabadell avui. Mm-hmm. Us pregunto per qui hem d'estar pendents avui al Real Oviedo, amb jugadors com Sangali, com Nahuel, com Rodri. Qui destacaríeu vosaltres? Bé, jo en el meu cas a Gustavo Blanco Lechuk, que no hi és avui. Comença de suplent. Pel que fa a l'11 titular del Cuco Ziganda, els tres que has mencionat tu, tant Borja Sánchez per l'esquerra, és un jugador format a les categories inferiors del Real Madrid, molt i molt perillós, amb un potencial increïble. De fet, la temporada passada va decidir ell el derbi asturià, si no m'equivoco, amb una internada que va recórrer tot el camp i va acabar marcant a Diego Mariño. Després també un Nahuel Leiva que va passar també pel futbol formatiu del Futbol Club Barcelona i va jugar a la segona divisió amb el filial blaugrana. I sí que és cert que Rodri Ríos a mi no m'acaba d'agradar a la davantera. És un jugador que li falta moltíssim cap i que si hagués tingut... bé, hagués estat més fort mentalment, potser hagués triomfat molt més del que ho ha fet ara. I ja també mencionar un Marcos Sangali a la dreta, que va ser el golejador d'aquí a la Nova Creu Alta. Sí, és una plantilla amb jugadors, potser per alguna cosa més, gent amb currículum, amb bon nivell. A mi, a qui m'agradaria destacar és a Edgar González, que està cedit pel Betis, que era central, està jugant de pivot defensiu, és per mi el millor jugador d'aquest Oviedo, i que en principi l'any que ve el veurem a primera. És un futbolista que fa 3 anys estava jugant al Cornellà i l'any passat al Betis ve de tercera divisió, i està demostrant també el seu nivell. És un futbolista que sí que és veritat que acostuma a acabar amb targeta groga als partits, també per aquí el Sabadell ha d'intentar buscar aquestes accions que puguin deixar-lo després ja avisat amb la groga, però sí que és veritat que és una plantilla amb jugadors importants a dalt, amb molta qualitat, i potser és en defensa on menys qualitat tenen, tot i que és una defensa relativament sòlida, i un porter Joan Femenies, que també ve del Villarreal, com Diego Foli, i que s'està fent un lloc a la porteria de l'Oviedo. Ens diu el Joan que acaba de veure el Genís García, dels García Junyent, dinant amb la família al Font de Rovell de Monistrol de Calders, i deia que s'han desitjat una mútua victòria del Sabadell. Per cert, un partit que, com dèiem, arrencarà en qüestió de 10 minuts a partir de les 4 de la tarda. Què us sembla l'horari? Una mica... no sé si sí que és veritat que aquí a segona vegada estàvem acostumats a jugar a les 5. No sé, a mi no m'acaba de convèncer.
Pels fans de Kagawa no és del tot bo, eh? Ara, que algun hora, encara pot ser que estigui pendent, però bueno, és un horari més. El no poder haver-hi públic tampoc et condiciona molt. El que és important és que les jornades unificades on es jugarà tot sí que seran un horari més... Que entra més i que és més de nit, que és amb el que estem acostumats. I a més, pel que s'ha vist a les històries d'Instagram que ha pujat ara el Sabadell ensenyant a Carlos Tartiere l'escalfament, sembla ser que comença a ploure de mica, una mica tímid, però comença a ploure sobre el Carlos Tartiere ja de Toledo. Doncs, Agustí, no sé si encara tenim imatges, crec que no sé si a la Liga 3 tenim imatges del Carlos Tartiere, si no ara us ho confirmarem, però ara que parlàveu de jornada unificada, anem a repassar el calendari que li queda al Sabadell, perquè tenim tots els horaris confirmats a l'espera del que vagi dient la classificació i que pugui acabar de modificar aquests horaris, sobretot en jornada unificada. Però després d'aquest Real Oviedo Sabadell, que juga avui a les 4 de la tarda, el Sabadell jugarà el dia 16, és a dir, el pròxim diumenge a la Nova Creu Alta a partir de les 2 davant el Tenerife. Ja marxarem a l'última intersetmanal de la temporada el dia 19, dimecres, 7 de la tarda, a Agrupación Deportiva Alcorcón, Centre d'Esports Sabadell. Aquí venen les dues jornades unificades. El dilluns, dia 24 de maig, a la Nova Creu Alta, a partir de les 9 de la nit, Sabadell-Ponferradina, i en principi tornarem a jugar diumenge per tancar la temporada, diumenge dia 30, a Anduba, davant el Mirandés, també a partir de les 9 de la nit, com diem, aquestes dues últimes jornades unificades. El Joan ens confirma que a la Liga 3 hi ha imatges, no sé si tens imatges, Agustí, i si veiem algun rastre de pluja o no. Bé, de fet, s'acaba de retirar el Sabadell d'aquí del Carlos Tartiere de l'escalfament. No es veu tampoc si està plovent molt, sí que es veu que el cel està ennuvolat, però en principi si està plovent és, com diu l'Òscar, de forma molt feble i no ha de ser una pluja intensa en cap cas. Doncs veurem què acaba passant. Nosaltres acomiadem a l'Òscar Càceres. Òscar, t'esperem al descans amb l'Agustí per analitzar aquesta primera meitat. Perfecte, sort als dos i ens veiem en 45 minuts. Fins ara, Òscar, gràcies. Com diem, a punt de començar, queden 8 minuts perquè arrenqui aquest Real Oviedo Centre d'Esports Sabadell. Deixeu-me que jo em col·loqui aquí la imatge per veure en directe el que està passant aquest Carlos Tartiere. Doncs sí, ara estic veient imatges de l'escalfament, que com deies crec que Agustí ha acabat fa uns segons, imatges d'ahir amb Macay jugant una mica amb la pilota, i aquí veiem també Òscar Rubio, no? Un Òscar Rubio, Agustí, que no sé si, jo deia abans, per mi ha estat una de les sorpreses, no sé si per tu també. Sí, perquè sí que és veritat que Òscar Rubio el coneix tothom, és un jugador amb molts partits ja al Sabadell, Centenari, també una gran carrera a Lleida, per exemple, equips de segona divisió, però amb 37 anys és probable, era més probable que fos un cas Jesús Olmo, en tant en quant és un jugador amb poca participació, més acusant aquest declivi físic que la qualitat que pugui tenir. I al contrari del que tothom pensava, és un jugador que està rendint molt bé, que està jugant a un bon nivell, i això s'agraeix molt, perquè al final en una lluita com aquesta, l'experiència que pot aportar Òscar Rubio i la qualitat, per què no dir-ho, que també està aportant el jugador de Lleida, és molt important quan el que et jugues és la salvació. Pierre Cornut, Agustí, que avui substitueix un Josu Ozcoidi que, com dèiem, va veure la targeta vermella en l'últim partit davant el Rayo. Pel que hem vist, sembla que totalment recuperat i, home, seria estrany que no estigués a un nivell similar al que estava abans de la lesió, no? Sí, en principi ha deixat enrere ja aquesta lesió, que afortunadament han estat només 3 setmanes, on s'han pogut acurtar al màxim els plaços després del que va deixar previst el Sabadell. L'altre dia ja va assistir Edgar Hernández, tot i que és una jugada més d'estar atent en aquell moment que una d'aquestes centrades a les que ens té acostumat, però és un jugador que és una suma més per la causa, que avui, ho dèiem, amb Néstor Querol, que és un bon rematador de cap, pot aportar alguna cosa, veurem també pilota aturada, serveis de cantonada, i jo crec que és un jugador que és veritat que jo s'ho estava jugant molt bé, però si ens hem de quedar amb algú per la qualitat és Pierre Cornut, però també això exigeix als seus companys un esforç defensiu important a l'hora de cobrir les pujades del francès. Ara ens preguntava el Joan, que repassàvem tots els horaris que queden aquesta temporada ja, les últimes jornades, i ens preguntava precisament per l'última intersetmanal, que serà davant l'Agrupación Deportiva Alcorcón, ens preguntava si teníem horaris. Sí, tenim horaris de tots els partits, i de fet ara us passarem per aquí pel xat la web o la pàgina
de la web de l'Hora Arlequinada, on teniu tots els horaris. Aquest Alcorcón Sabadell jugarà dimecres dia 19, dimecres dia 19 de maig, a les 7 de la tarda. Un duel molt i molt important. Com dèiem, aquí us deixem el link de la web de l'Hora Arlequinada, on teniu tot el calendari actualitzat. Agustí, anem a fer una pausa per la publicitat, i a la tornada ja vivim aquest centre, aquest Real Oviedo, centre d'esport Sabadell. No marxeu, fins ara. Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. La Federació Catalana de Futbol t'ofereix aquest espai. Què tal? Com esteu? Molt bona tarda, benvinguts. Són les 3:57 minuts. Surten els jugadors al terreny de joc del Carlos Tartiere, on en qüestió de dos minuts arrencarà el Real Oviedo, centre d'esports Sabadell. Agustí Bernat, què tal? Com estàs? Què tal, Joan? Comencen els nervis novament, queden 5 finals i aquesta s'ha de guanyar sí o sí. Doncs sí, no queda una altra. Com diem, salten els protagonistes ja al terreny de joc d'aquest Carlos Tartiere. No veiem molta pluja, com dèiem, i sembla que tindrem un terreny de joc en òptimes condicions, no?, per jugar, Agustí. Sí, un estadi que algun cop ha patit un temporal, però una edificació de primer nivell, amb una gespa, veiem, en bones condicions, i excepte que caigui la de Déu, viurem el partit en bona situació de la gespa. Doncs sí que és veritat que cauen algunes gotes. Ara veiem la samarreta d'Ian Mackay en un pla molt curt, i com diem, Agustí, no sé si tens les alineacions a mà per repassar-les, però aquí estem veient la del Real Oviedo. Sí, un Oviedo que surt amb Joan Femenies en portària, lateral dret per Lucas Aijado, lateral esquerra per Mossa, per allà centrals per Gripo i Arribas, doble pivot per Edgar i Jimmy, a les bandes Marco Sangal i Borja Sánchez, i com a referències ofensives Rodri Ríos i Nahuel Leiva. Fotografia de família del centre d'esports que surt amb Ian Mackay a la porteria, Pierre Cornut al carril esquerre, Òscar Rubio al carril dret, la línia central formada per Jaime Sánchez, Juan Ibiza i Grego Sierra, mig del camp per Xavi Boniquet, Iker Undabarrena i un Néstor Querol que sembla que caurà una mica a l'esquerra, doble punta a priori per Stoikov i Juan Hernández. Surteig abans que comenci el partit entre Ribas i Òscar Rubio. Aquí veiem el bar, on tindrem Arcediano Monestillo, xiulant el partit, Agustí, un de la Rioja, Daniel Ocona Raiz. Sí, un col·legiat, aquest Daniel Ocona Raiz, que ja ha dirigit algun cop aquesta temporada al centre d'esport Sabadell, que ja porta algunes temporades, és nascut a l'any 80, és un dels àrbitres, podem dir, més veterans d'aquesta categoria. De fet, porta la categoria des de la temporada 2010-2011, va estar fins i tot a primera la temporada 16-17, i ha xiulat el Sabadell en uns quants precedents.
que ara te'ls diré perquè no els tenia preparats. Ara ens els dius, no pateixis. A punt de començar, Rotllana, Rotllana d'Unió del Real Oviedo, el Sall concentrat, tots col·locats ja sobre el terreny de joc i a tocar de les 4 de la tarda. De fet, queden 9, 8, 7, això començarà, no sé si puntual, però vaja, només uns segons tard i veiem un Stoikov. Avui, Agustí, samarreta de quadres, la segona, negres i roses, no? Sí, avui toca segona equipació, el Real Oviedo, que vesteix en principi amb la seva primera equipació, de blau marí, la samarreta, la part superior de la samarreta, i per tant el Sabadell no pot anar amb la seva equipació habitual. Doncs ha començat el partit i juga precisament al Centre d'Esports Sabadell. Veiem ja a priori un Real Oviedo, estem en els primers segons, però vaja, aguantant la línia fins a la nostra segona. I ho podem dir així, servei de banda. Intentava sortir per l'esquerra Pierre Cornut, però tallava aquí, si no m'equivoco, que és Sangali. Sí, podem veure des d'un principi Juan Hernández a banda esquerra, Néstor Querol més com a referència ofensiva i Stoikov amb una posició més lliure per intentar crear joc. Intentava marxar Pierre Cornut de Marcos Sangali per aquesta banda esquerra, falta favorable al Sabadell. Un minut de partit. El Carlos Tartiere, dos equips que s'estan jugant. Déu-n'hi-do el que s'estan jugant. La permanència, no? O sigui que és veritat que el Real Oviedo en una situació més tranquil·la, entre cometes. No sé si podríem arribar a dir-ho. Però el que és segur és que avui no es poden permetre una derrota davant un Sabadell que ve en una molt bona dinàmica. No sé si creus que en el millor moment de la temporada, hòstia, aquest conjunt arlequinat. És probable que sí, tant per sensacions com per joc, comencen a sortir les coses i al final és el millor moment de la temporada i ha arribat en el punt més necessari. També és cert que la majoria de jugadors estan donant la seva millor versió, que és una altra cosa que s'agraeix molt, i al final era el més important, arribar vius al final, que és el que s'ha dit tota la temporada, amb opcions, amb aspiracions, i ara tot depèn del Sabadell. Intentava arribar Rodri per marxar la pilota per línia de banda. Tot i això, la recupera el Real Oviedo. Talla Juan Hernández. Doncs estem veient que és Néstor qui se situa al costat, sembla, a priori, de Stoikov. I és Juan Hernández qui està actuant una mica d'interior, no? Sí, es van movent amb certa llibertat aquests moviments, en funció de també la situació en la qual estigui la pilota, si és més en sortida o què decideix fer el Sabadell, però sí que és veritat que amb certa llibertat per aquests tres homes d'atac i veurem com ho acaba aprofitant això el Sabadell. S'ha complicat una mica la vida Òscar Rubio, que havia rebut una pilota difícil dia amb Macay, la recupera el Real Oviedo. Pilota als peus de Mossa, que juga enrere. Ara jugant la pilota Simone Gripo. Avançant metres, Suárez amb la pilota als peus. Amb molta calma el Real Oviedo i Agustí, avui també torna un Xai Boniquet que hem lluat molt i merescudament, i no sé quin creus que pot ser el seu paper avui, sempre important, no? Per les sensacions que transmet el Sabadell durant un partit. Sí, és un jugador que ofereix un bon rendiment, que no va jugar davant el Rayo, tot i que sí que va ser titular contra el Mallorca, i que al cap i a la fi el que aporta és molta qualitat en aquest mig del camp, molt cap a l'hora de distribuir la pilota. I és important la presa de decisions. Adriquas potser és més rematador, de fet el vam veure l'altre dia marcant, i Xavi Boniquet és potser més organitzador, però també és una eina que aporta molt Sabadell i que també alliberaria Stoikov d'aquestes tasques de creació tan importants que assumeix de tant en tant. Ara estic veient que en el grafisme no tenim l'escut del Real Oviedo, no és perquè no ens agradi, sinó perquè evidentment hi ha algun error, ho acabarem d'actualitzar durant el partit, perquè a més és un escut en un format molt vertical i un dels històrics del nostre futbol. El xut llunyà d'un Mossa que no complica massa la vida a Unión Macay, que ha atrapat sense problemes. La pilota va al Sabadell. Minut 4 de partit. El Carlos Tartieres manté el 0-0. El Sabadell buscant la tercera victòria consecutiva. Seria el primer cop aquesta temporada que aconseguiria encadenar-ne 3 per sumar un 9 de 9. A mi se'm feia difícil de creure
en el 6 de 6, però vaja, un 9 de 9 ja seria per agenollar-se, ja és per agenollar-se la temporada del Sabadell, però vaja, un 9 de 9, Agustí, seria, vaja, el màxim al que podia aspirar aquest equip, no? Sí, era molt difícil d'imaginar, però al final la lluita d'aquest equip demostra que sempre barallarà per qualsevol objectiu. No aconseguia, de fet, un 3 de 3, sí, un 3 de 3 des de l'any passat, que va encadenar Castellón, Atlético, Levante i València Mestalla, i ho torna a fer ara, ho podria tornar a fer ara. Ui, espera't, Agustí, avançant, Pierre Cornut dins de l'àrea, la pilota a la frontal per Boniquet, el xut de Stoikoval. Doncs bona arribada del Sabadell per banda esquerra. Es queixava Stoikov d'una possible falta anterior, jo crec que l'àrbitre està avisant. Edgar. Sí, Edgar González, sí, efectivament, havia fet falta sobre Stoikov, i aquí arriba, ha marxat molt bé. Ha marxat molt bé Pierre Cornut. De Lucas Aijado, la pilota a la frontal pel Xavi Boniquet, que li deixa bé a Stoikov, que amb l'esquerra acaba tirant. L'intentava ara l'atac a l'Oviedo, però recupera bé Juan Ibiza, queixant-se un altre cop d'un cop un dels davanters del Sabadell. Falta d'Alejandro Arribas, favorable al Sabadell sobre Néstor Querol. Veiem la repetició, doncs sí, evidentment falta clara amb aquest cop de braç. Va jugar el Sabadell. Grego Sierra, que torna a ser titular i que s'està fent amb aquesta banda esquerra, Agustí, de la línia de tres centrals de Requinada. Sí, deixant els dubtes enrere, un Grego Sierra més segur, que probablement arrisqui menys i acabi decidint més ràpid per treure's la pilota de sobre quan és pressionat, i que també en això ha millorat. És una cosa de tot l'equip, hi ha hagut una millora, es juga amb més intel·ligència, Grego Sierra el primer d'ells, i és important perquè va sortir de Leganés assenyalat amb aquell canvi al minut 37, i tot i això s'ha recuperat, s'ha refet, i ara és un jugador vital per Antoni Hidalgo. Joc aturat, almenys momentàniament, perquè Juan Ibiza s'està recuperant d'un cop, sembla a la cara, sí, a l'ull dret, sí, precisament deia això, en el ojo, n'has dado. Doncs s'està disculpant Rodri, que crec que era el jugador amb qui havia topat en la jugada anterior. Serà pilota pel Sabadell, servir de banda per l'esquerra, de Pierre Cornut. Boniquet intentant sortir, s'equivoca, recupera la pilota, el Real Oviedo, ui, treu el braç Edgar González. Hauria de ser vermella. I això, bueno, almenys, també almenys groga, Agustí. Estic d'acord en què una targeta hauria d'ensenyar, vermella em sembla excessiva, potser, però sí, és veritat que treu el braç a una distància important, depèn notable. Si és braç o és colze. Si és colze, no, és braç. És, de fet, és amb la mà. Home, una targeta groga tampoc hagués vingut malament, però vaja. Havia falta, pensat que era colze, llavors sí, però... I aquí veiem l'acció d'abans entre Rodri, Juan Ibiza, que havien topat i havia acabat amb el colze a l'ull del central. S'ha dit per l'Almeria. Pilota en llarg del Sabadell, atrapa sense problemes Femenies, que juga ràpidament en curt per Arribas, a l'esquerra per Mossa, torna a jugar Arribas en llarg, buscant la posició de Rodri. Rodri, que ha començat a la dreta, i ara sembla que està va jugant fins i tot amb la seva posició en aquesta davantera asturiana. Intentava marxar Pierre Cornut d'Aijado, la pilota en servei de banda, i juga ràpid el Sabadell. Li dura poc la pilota a l'Oviedo. Sí. Sí, sí. De fet, ha estat més protagonista per les faltes que per accions en pilota, però per ara el Sabadell tampoc està podent fer molt mal. No arriba a controlar la pilota Òscar Rubio, que amb el cap l'envia directament fora. Ara parlaves de la possessió. Ara mateix, Agustí, 38-62, favorable al Sabadell. I, com diem, sí, sí, clarament la pilota és arrequinada. Li dura molt poc a un Real Oviedo, que potser està pecant de verticalitat excessiva, però al final tampoc pot fer massa més que això, perquè evidentment el Sabadell és un equip que li agrada tenir la possessió i que ha demostrat en les últimes jornades saber defensar molt bé davant grans equips, grans jugadors i, sobretot, el més important, grans davanters. L'altre dia ho vam veure amb el cas de Bebé, que tot i que va ser
per mi un dels millors jugadors del partit, doncs no va aconseguir o no va tenir l'encert del gol. De fet, a nivell d'actuació individual, m'atreviria a dir que és un dels 3-4 millors jugadors que s'han enfrontat al Sabadell aquesta temporada, però molt bé la defensa, va evitar, més enllà de xuts des de 40 metres o faltes des de 30 metres, que bé pogués generar encara més perill. Ara sí, amb una mica més de paciència, el Real Oviedo, tot i que li costa trobar espais, la té Suárez, jugant la pilota enrere. Li costa sortir, Li costa sortir. Ara ho intentava mostrar Sánchez. S'incorpora, doncs, sense massa encert, per l'esquerra, el conjunt de Cuco Ziganda. Servei de porteria favorable a un Sabadell pacient de moment en aquests primers 10 minuts de partit. El Carlos Tartiere, ara veiem la banqueta. No sé si se't continua fent estrany, Agustí, aquestes banquetes on normalment hi havia aficionats. No? Sí, de fet, el protocol de la Liga que voldria utilitzar en cas de tornar als públics no permetria l'accés als públics a la tribuna, que és on s'estan col·locant les graderies, però es fa molt i molt estrany, i més en un estadi com el de l'Oviedo, que és tan gran que hi pugui entrar el públic, ni que fos en una petita quantitat, té bastant sentit, no hi poden entrar i es veu molt buit en un estadi que és de primer nivell. Falta de Néstor Querol sobre Gripo, i ja la juga el Real Oviedo, al llarg, buscant la posició de Borja, de Rodri, perdoneu. Falta de Rodri, que es queixa ara l'àrbitre. Però vaja, la pilota acabarà sent pel Sabadell, que de fet ja la juga. Estem veient un ritme no molt alt, potser, en les transicions, però sí que és veritat que el joc està aturat poc temps. Sí, està esperant el Sabadell que li arribi alguna oportunitat, intentant superar línia ràpid, però no acaba d'arribar dins l'àrea, més enllà d'aquell xut d'Stoikov des de la frontal, que no ha acabat en res. Talla bé la defensa del Sabadell, no ha pogut evitar Juan Hernández, que marxés per línia de banda. Servirà Lucas Aijado a l'alçada de la seva banqueta. Jugant-la al Real Oviedo, la seva línia defensiva, Ribas, intentant buscar sortida, però no es troba al seu costat, precisament Simone Gripo. Tornant a jugar amb Arribas. Ara intentava Ícaro González trobar algun espai pel mig i, de fet, li dona la línia de sortida, pilota en llarg. Doncs estem veient un Oviedo que li està costant trobar espais, trobar sortides, i efectivament ara Arribas l'ha llançat directament fora. Sí, no té centrals, no té jugadors molt acostumats a aquesta sortida de pilota per baix, són un equip bastant més vertical, i això el Sabadell ho està pressionant bé, que no està deixant espais a les bandes, i obliga a l'Oviedo a vegades a rifar aquestes pilotes, i aquí té molt guanyat l'equip d'Antonio Hidalgo. Minut 12 i mig, pràcticament. El Carlos Tartiere segueix el 0-0 amb un Sabadell amb molta més possessió davant un Real Oviedo que li està costant trenar jugades, buscar espais i combinar. La realitat, com diem, ara sí que s'ha igualat una mica més. De fet, està pràcticament 50-50 la possessió, però vaja, un Oviedo que li està costant, com diem, molt més mantenir la pilota en el seu domini. Ara sí que ho intenta. Atacant per dins. Talla bé Juan Ibiza sobre Borja Sánchez. La torna a tenir l'Oviedo després del refús del central Arlequinat. La pilota a l'esquerra per Mossa, jugant-la ara Edgar González a la dreta per Simone Gripo, per dins. Amb Jimmy Suárez. Aquest de nou per Edgar. Per Gripo. Gripo obre a la dreta per Lucas Aijado. Jugant per dins. Lucas Aijado ara combinava amb bé. Jimmy Suárez i Edgar González. Atenció, la pilota a l'espai. La buscava bé Matías Nahuel, però acaba refusant la defensa de la Quinada. Sí que una mica més. Ui, espera't, espera que s'equivoca el Real Oviedo a la sortida. Juan Hernández per l'esquerra, arribant amb molta velocitat. La pilota per Stoikov dins de l'àrea, la frontal, ara ja el xut! Sense problemes, Femenías. Doncs ha sortit bé a la contra, no ha acabat de culminar la jugada, l'atac, al conjunt d'Antonio Hidalgo. Ha robat molt bé Juan Hernández, creuant la divisòria, una cursa molt llarga. Jo crec que es precipita
aquesta passada que no acaba de ser bona per Stoichkov, que de nou acaba culminant la jugada amb l'esquerra. És el segon xut del Saell, el segon xut d'Stoichkov. Tots dos amb l'esquerra, una marxa alt, l'altra directament a les mans de Femenies, que no ha hagut de fer massa cosa, tampoc. Sí, molt atent al Saell, això sí, per recuperar la pilota i muntar ràpid el contraatac en una defensa de l'Oviedo, que ha agafat amb només tres integrants. De fet, un Oviedo que està veient com Edgar endarrereix la seva posició i juga gairebé com a tercer central per donar sortida a la pilota, i això li dona una mica més d'ales als carrilers, bueno, els laterals que actuen com a carrilers, perquè es puguin incorporar a l'atac. La pilota de nou pel Real Oviedo. Ara tenim el Saell una mica més a l'espera. Intentava robar Stoichkov sobre Jimmy Suárez, jugant-la amb Marcos Sangali en aquesta banda dreta. La centrada de Jimmy Suárez i el gol. Gol del Real Oviedo, gol de Rodri. Minut 15 de partit, s'avança el Real Oviedo, el Carlos Tartiere. Bona jugada per la dreta entre Jimmy Suárez i Marcos Sangali. La centrada, i ara sí, plou amb intensitat en aquesta imatge que veiem de la banqueta del Real Oviedo, i Rodri s'avança a la defensa de l'Arlequinada i envia amb un xut creuat, amb un remat creuat, la pilota al fons de la xarxa. Comença el partit malament pel Saell, Agustí. Sí, és una bona rematada de Rodri, que continua celebrant aquest gol, que ara mateix donaria molt més que 3 punts. La bona notícia és que el Saell té temps, però aquí és veritat que s'ha anticipat molt bé Rodri per rematar, Macay no podia fer res, i potser es podria haver pressionat més en la sortida de la centrada. La rematada sí que és veritat que és molt bona, però el Saell encara té temps, és un poc més del minut 16, per tant hi ha marge, i ara el que s'ha de fer és anar per una remuntada, que també és una assignatura pendent d'aquest Sabadell. Sembla que s'ha tancat massa el Saell a l'espera en aquests últims minuts, davant un Real Oviedo que ha pressionat, ha trobat l'espai i s'ha avançat en el marcador. Minut 16 i mig, Real Oviedo 1, Sabadell 0, al Carlos Tartiere. Doncs males notícies, com diem, pel conjunt d'Antoni Hidalgo, que haurà de remuntar a terres asturianes. Fa alta sobre Xavi Boniquet de Nahuel. Espera, que surt ràpid el Sabadell, la pilota per Pierre Cornut, falta de Lucas Aijado sobre Pierre Cornut, i aquesta és perillosa, molt propera a l'àrea, pràcticament entre el córner, potser més proper al córner pel que et semblen les primeres imatges, però vaja, falta favorable al Sabadell. Bona pilota ràpida, servint ràpid Boniquet, Pierre Cornut intentava marxar d'un Lucas Aijado que només li ha quedat l'opció de fer falta. Sí, torna a estar atent al Sabadell per sortir ràpid, no ho acaba d'aprofitar Pierre per la falta, l'àrbitre que potser hauria d'anar preparant la targeta groga perquè ha tingut 3 o 4 l'Oviedo mereixedores d'aquesta sanció i encara no n'ha ensenyat cap. Servirà Stoichkov. Doncs juga en cura amb Pierre Cornut, la centrada de Pierre Cornut al punt de penal, la treu el Real Oviedo, intentava sortir Borja, la talla bé Òscar Rubio, tot i així el refús torna a ser pels locals. En llarg la pilota buscant la posició d'un Jaime Sánchez, que recupera la pilota directament als peus de Macay, que juga en curt per dins amb Grego Sierra, aquest amb Juan Ibiza. Ui, ens compliquem una mica la vida. La pilota molt enrere per Xavi Boniguet, que ha de córrer en sentit contrari. La pilota llarga, doncs, falta favorable al de el Sabadell en aquesta pilota llarga sobre Néstor Querol. Pilota i possessió favorable als arraquiats, que perden des de fa un parell de minuts davant un Real Oviedo que havia tancat el conjunt d'Antonio Hidalgo en els últims minuts. Ha aconseguit trobar l'espai amb una centrada de Suárez. S'ha avançat Rodi a la posició de Juan Ibiza i pilota directament al fons de la xarxa. Provaven el xut, un de Barrena, toca en un defensa de l'Oviedo i serà córner. Sí, el Sabadell, estem veient que la seva gran virtut d'aquesta temporada està sent la reacció. Ha encaixat un gol, però ha reaccionat bé. El dia del Mallorca encaixa un gol, tot i que ha anul·lat els 30 segons, i reacciona bé després del domini inicial dels britans. I això és el més important quan ha tingut la salvació. Queda molt partit. L'Oviedo l'altre dia va remuntar 2 gols i avui el Sabadell ho pot fer perfectament. La posa, crec que era Stoichkov, la pilota al punt de penal, la treu el Real Oviedo, la lluita, un de Barrena,
No sé què ha xulat l'àrbitre, però vaja, pilota... Una falta... Sí. Pilota favorable al Real Oviedo, i aquí estem veient la centrada i el gol. No pot fer res Macay, que evidentment s'havia plantat ja. No ha tingut temps pràcticament ni a provar l'aturada, vaja. Doncs ara sí que plou, eh? Ara sí que plou a Oviedo. Amb certa intensitat podem veure la pluja a través de la tele. I anem a veure com va afectant el terreny de joc, que potser, i ara sí que veiem quan bota la pilota, Agustí, que està una mica més ràpid. Sí, això pot afavorir un Sabadell que està buscant sortir ràpid amb la pilota. Potser aquí Gorka Brucet, abans que Néstor Quero, ho podria aprofitar, però veurem també el Sabadell si pot aprofitar les pilotes aturades, que per ara no ho ha aconseguit, i ara és el moment en el qual ha de reaccionar. Ara relliscava, no ha acabat de veure qui era, però crec que Grego Sierra... En la sortida al llarg, ara veiem la banqueta, Víctor García comentant la jugada, amb Aaron Rey, amb Ever, Medgar, amb Zeta avui esperant des de la banqueta, Alice Cook. Bé, té banqueta per reaccionar al Sabadell. Ara com ara, cau el Carlos Tartiere, 1-0, des del minut 16. La pilota pel Sabadell, buscant la posició... Un Stoikov que avança metres a tres quarts, intentava marxar Stoikov, la pilota se la queda Boniquet jugant un altre cop amb Stoikov a la dreta per un Jaime Sánchez que s'incorpora en atac, buscarà la centrada, com plou a Oviedo, mare meva, la centrada directament, ui, la treu amb els punts femenies que s'ha complicat una mica la vida, i la pilota que la recupera l'Oviedo, ve Òscar Rubio al tall, el salt tampoc arriba, no pot arribar a tot, tot i així la recupera Piet Pornut que juga amb... Sí, crec que era Grego Sierra qui havia relliscat. S'incorpora bé ara aquí per donar-li sortida un de Barrena, que juga amb Grego Sierra de nou. Ara sí, amb més pilota al Sabadell. Pilota per dins per Juan Hernández. Accepta complicació, la controla un de Barrena, que juga a l'esquerra per Pierre Cornut. Pierre Cornut encara en la posició d'un Marcos Sangali, que protegeix bé la pilota. Servei de porteria favorable al Real Oviedo, que està sabent jugar i molt bé aquest partit. Doncs jo crec que, ara estem veient la repetició de la centrada, crec que és Arribas qui pot tapar la visió, no?, d'Agustí, de Femenies, i per això aquesta reacció de treure-la amb els punts. Sí, molesta una mica i Femenies no vol arriscar perquè és una pilota perillosa que potser intentes agafar i et rellisca i hi ha un rematador del Sabadell gairebé allà i potser ha estat la millor decisió, però el Sabadell continua buscant l'àrea, no és com altres partits que encaixa el gol i no es troba còmode. S'està trobant còmode i li queda tenir l'oportunitat de gol. Intenta sortir el Sabadell ràpidament a través de Juan Hernández. No aconsegueix superar la posició del mig del camp de l'Oviedo. Tot i així, pilota per Macay. Estem arribant a l'equador, com diem, d'aquesta primera meitat. El primer quart de partit. El Carlos Tartiere, Real Oviedo 1, Sabadell 0. Ha fet el gol Rodri en el minut 16. La recupera el Real Oviedo... Quan ara, precisament, el golejador, Rodri. Bueno, ara se'n duen tot, però recupera Boniquet. Intentava sortir Jaime Sánchez, tothom a terra, intentava Jaime Sánchez lluitar-la. La recupera el Real Oviedo, jugada un pèl estrany en aquesta banda esquerra de l'atac de l'Oviedo. Servei de banda favorable al conjunt de Cuco Ziganda. Avui no el tenim a la banqueta, Agustí. Sí, és el seu segon, ja està complint el segon i últim partit de sanció que tenia i és Bingen Aróstegui, el seu segon entrenador, qui està fent aquestes tasques de primer entrenador en absència del preparador basc. Doncs ara estava pensant en el temps que hem tingut aquí aquests dies, semblant el que estan tenint els jugadors a Oviedo, però vaja, avui no podem dir el mateix, Agustí, contrast total de situació meteorològica, aquí fins i tot amb certa calda. I ara estem veient una imatge de la il·luminació d'aquest estadi del Tartiere on ja podem veure que plou amb intensitat. Però vaja, contrast de temps, eh? Sí, aquí fa sol. Ahir feia fins i tot millor dia, mentre que al nord hi ha pluja. Veurem com acaba afectant el final del partit i si això acaba millorant una mica... perquè si no acabarà, jo crec, amb molta aigua sobre la gespa i complicarà el desenvolupament del joc. Sí, sí. He de dir, jo que he passat molts estius d'Astúries, s'agraeix, aquest temps de llevar-te d'hora i pràcticament posar-te de suadora.
Tenen un temps privilegiat allà, la veritat. La pilota pel Real Oviedo. Intentava atacar el Sabadell, però la recupera. Insisteixo, que sé que no tenim l'escut de l'Oviedo i no perquè no ens agradi. Sí, perquè hi ha algun tipus d'error que no acaba de sortir aquest escut de l'Oviedo en aquest grafisme que utilitzem. En els partits en directe que estem fent des de la setmana passada. I us agraïm el vostre suport i que ens acompanyeu aquí, sigui quan sigui, durant els partits al centre d'esports. Minut 25 de la primera meitat. El Carlos Tartiere la juga a l'Oviedo amb certa tranquil·litat, amb el marcador a favor des del 16, quan Rodri ha avançat el conjunt asturià. Atenció a la pilota en llarg, buscant la posició de Borja. Borja Sánchez sobre... Ui, espera't que el barret encara li ha sortit. Doncs no, no va dir que li ha sortit bé, però la pilota ha marxat per línia de fons. I a Borja Sánchez, que no havia marxat, però home, jo crec que el línia ho haurà vist clarament, que intentant fent el barret a Grego Sierra, aquesta pilota ha marxat, tot i que intentava salvar amb el cap. Plou amb intensitat, ara ja veiem Antoni Hidalgo amb caputxa. Déu-n'hi-do la que està caient a Oviedo. Sí, la cosa s'està complicant mica en mica. Records d'aquell partit de Badalona, aquella fatídica tarda. Sí, sí. Tot i que al final d'aquella història va acabar bé, a veure si com a mínim avui el partit acaba millor. Sí, això t'anava a dir, que si avui no s'acaba guanyant, almenys que la temporada acabi igual. Que aquella... Ui! Espera't que la pilota es per... No, no, falta. Es veia clarament. Havia fet gol Stoikov. Havia fet gol Stoikov, però hi havia falta prèvia d'Òscar Rubio en la pressió. I efectivament, Déu-n'hi-do com plou. Déu-n'hi-do com plou. S'ha quedat l'àrbitre pensant què havia passat. Sí, sí, hi ha hagut cert dubte, però els dos segons ha acabat decidint que era falta i era falta d'Òscar Rubio. En la seva pressió... I no sé si era... No sé si és Jimmy, aquest. Però vaja, no sé si és ell que ha patit la falta. Sembla que sí. És Mossa. Patit... Sí, és Mossa. És el lateral esquerre, pràcticament. És Mossa qui havia rebut la falta de Òscar Rubio ara fa uns segons. Doncs, de moment, li està costant reaccionar el Sabadell davant un Real Oviedo que resisteix i bé. Intenta la internada per la dreta, a peu canviat, Néstor Querol, ui, a punt de relliscar, l'aconsegueix jugar amb Òscar Rubio, per treure la centrada, bé el tall, Simone Gripo, que s'ha creuat el camp, diem, vamos, ara, Gripo, que evidentment sap que no es pot adormir davant un Sabadell que està necessitat de punts, ho deia Antonio Hidalgo en la prèvia, no, Agustí, que evidentment aquestes dues victòries han estat molt importants i que han estat vitals per seguir la lluita, però que ningú es pensi que, perquè ara guanyar, deia, sembla molt fàcil, però la realitat és que guanyar en aquesta categoria és molt difícil i que, tot i aquest 6-6, l'equip segueix en descens. Sí, les victòries han tornat, l'esperança han tornat, la fe en molts arlequinats, però ara queda el més difícil, que és acabar de confirmar-ho amb victòries en aquests 5 últims partits. Veurem què pot fer avui el Sabadell, però està clar que necessita guanyar com a mínim 2-3 partits més si vol salvar-se. Sí, sí, totalment. La juga l'Oviedo en llarg. Està en la posició de que recupera el Sabadell amb el cap. Stoikov juga en llarg. Òscar Rubio. La lluita Juan Hernández i la té. Juan Hernández sobre aquesta gespa que ja comença a estar xopa. Xopa d'una aigua que no deixa de caure. Boniquet. Stoikov, que juga amb un de barrent, aquest triangulant amb Xavi Boniquet, que juga enrere amb calma, amb Brega o Sierra. Amb més paciència, el conjunt arlequinat. La ve a buscar Juan Hernández, que juga enrere. Ja s'hi puc col·locar. Fa ràbia que aquest escut de l'Oviedo tan maco no estigui aquí. M'agradaria que hi fos, de veritat. Pilota en llarg, buscant Stoikov. Stoikov, que el veiem actiu. No acaba de tenir l'oportunitat de... Sí, li falta alguna, però sí. Està participatiu, que això és important. Tenir-lo actiu dins el partit, perquè quan està molt desaparegut costa més, però ara que sí que està participant, és més probable que pugui endollar alguna. Doncs s'escapa la pilota per línia de fons, serà servei de porteria pel Real Oviedo. Que com diem...
guanya 1-0. Des del 16, gol de Rodri. Déu-n'hi-do. També quan plou, no sé si dir-te per dos, però vaja. El cansament al final, el cansament es nota, vaja. Sí, fins i tot una mica de fred. No són baixes temperatures, però pot anar molestant. A veure també els jugadors com tornen del descans, si para de ploure, que també pot ser important. Però per ara un handicap més per aquest Sabadell. Atenció, que intenta atacar l'Oviedo. Per banda dreta, supera la posició de Pierre Cornu. La centrada, ui, mare meva, rellisca Grego Sierra. El refús, que marxa molt a prop del travesser de la porteria de Mackay, serà córner i, si no m'equivoco, el primer pel Real Oviedo. No hi havia fora de joc. I la centrada de Marco Sangali, que la treu Grego Sierra. Certa dificultat. Primer servei de cantonada pel Real Oviedo. Portem Mackay activant els seus defenses. No és bona la centrada, que marxa directament més enllà de la frontal. La centrada ara en la segona jugada. Intenta treure el Sabadell. Ho fa la pilota per Stoikov, que llença la contra. A veure si aquest Sabadell aconsegueix treure aquesta contra amb encert. La pilota, que la talla. I molt bé, Jimmy Suárez. Intentava arribar a la posició de Juan Hernández, però no ha estat així. Espera't que ara el Real Oviedo també van fer la seva. Falta entre Xavi Boniquet i Pierre Cornut. Prop de la divisòria. Pilota favorable al Real Oviedo. No acaba d'encertar el Sabadell en l'última passada, en l'última rematada, aquest darrer toc per arribar a porteria, que és l'encert que sí que ha tingut el Real Oviedo, i aquí és on ara per ara s'està decantant el partit. Doncs falta de Pierre Cornut sobre Arribas, el capità del conjunt asturià, i aquí veiem la centrada que buscava Borja Sánchez. I entre Grego Sierra, Oscar Rubio i Pierre han acabat traient. Jugarà Edgar. Edgar González, eh? Haurem de diferenciar. Bueno, de moment Edgar el tenim, el nostre Edgar el tenim a la banqueta. Si ha de sortir en els últims minuts i fer el mateix que la setmana passada, ja t'ho signo, eh? Ja t'ho signo. Pressiona la posició dels centrals Néstor Querol, sense massa encert, jugant amb molta calma. Sortint per l'esquerra, no acaba de fer-ho amb encert. L'Oviedo, que regala la possessió. De fet, Mossa regala la possessió al conjunt arlequinat. Pilota en llarg de Jaime Sánchez, buscant Stoikov, amb més fe que una altra cosa. La recupera l'Oviedo, atacant per banda esquerra. Mossa jugant per dins per Borja, la talla molt bé Xavi Boniquet, que juga ràpid amb Undabarrena. Undabarrena no està encertat en la sortida. La torna a tenir el Real Oviedo, tres quarts. Edgar a la dreta per Lucas Aijado, amb molta calma. La torna a jugar Edgar González. La creu a l'altra banda. La pilota per Mossa. Jugant per dins amb Jimmy Suárez. Intentava Juan Ibiza i ho fa bé. Treure la pilota al Sabadell, que torna a sortir a la contra amb massa lentitud, però ho fa bé Stoikov jugant amb Néstor Querol. La torna a robar al Sabadell, que arriba molt difús en els últims metres, eh, Agustí? Sí, molta bona feina de recuperació al mig del camp, però li falta l'encert a l'àrea rival. Espera't a veure si arriba ara. Intentava Jaime marxar de Borja amb una sotana. La pilota marxa per la banda. Servei favorable al Sabadell, que executarà Òscar Rubio, de nou avui titular en aquest carril dret. Busca la sortida Stoikov i Néstor. S'acaba de cantar per Stoikov. La pilota rebota en Mossa. Serà el servei, el segon servei de cantonada del Sabadell. Ens estem arribant, però amb certa difusió, eh? Falta una mica d'encert o de calma, potser el mateix que va passar Fuenlabrada al Sabadell en els minuts finals, però a veure si és en aquesta. Ha de mantenir la calma al Sabadell i arribar amb més efectius als últims metres. Aquesta és la sensació. La centrada! Ui, demana mans tots els jugadors del Sabadell alhora. Espera't, eh? Espera't, perquè hi ha hagut una rematada i si no seria córner, però el VAR
ha d'estar revisant aquesta jugada. Jo em quedo amb la reacció instantània de quatre jugadors. Doncs no, sembla que li donen la cara, no? A veure... Sembla que li donen la cara... Doncs... Jo m'he quedat amb la reacció de quatre jugadors del Sabadell que han aixecat la mà tots alhora. I clar, això... sol ser habitual. A veure la repetició. Des d'aquí jo crec que no es veurà massa bé la rematada de Juan Hernández a la cara. A la cara. A la cara, en aquest cas, de Simone Gripo, doncs serà... servei de cantonada, el tercer del Sabadell. Servirà Stoikov. Tots els jugadors del Sabadell a l'àrea. La pilota al punt de penal, la treu molt bé. Simone Gripo, Òscar Rubio, amb una... passada estranya, Stoikov, que torna a treure la central, intentava rematar Juan Ibiza, que no arriba, la treu al Real Oviedo. La torna a recuperar en el refús, Stoikov, que juga un pèl estrany per Boniquet. Mare meva, quin control de Boniquet. La qualitat d'aquest jugador, Agustí, és veritat. És espectacular. Són jugadors que és que es veu que han d'estar a segona divisió, que la qualitat la tenen de sobres. Ho expliquem, Agustí, però vaja, li ha plogut la pilota del cel després d'una passada estranya de Stoikov, que jo crec que ha acabat tocant o rebotant en el jugador de l'Oviedo que el pressionava, li ha caigut del cel i ha fet una punxada, vaja, que la pilota ha mort directament als seus peus i fora de joc, diria, de fora de joc o falta. D'Òscar Rubio? No sé exactament què ha passat aquí, no ho he acabat de veure bé. Ah, doncs sí, fora de joc d'Òscar Rubio. Déu-n'hi-do, està avançat per molt poc. Avançat a la posició d'Alejandro Arribas, que anava alçada amb ell. Pilota favorable al Real Oviedo, que guanya 1-0 al Carlos Tartiere, minut 36 de partit, amb el gol de Rodri en el 16. Pilota en llarg, Juan Ibiza, la treu bé, Edgar González... lluitava la pilota per la recupera el Sabadell en llarg, buscant Néstor Querol, que no aconsegueix, en aquest cas, interceptar la pilota, però hi havia falta prèvia favorable al Sabadell. Sí, ara el Sabadell s'està apropant a l'àrea, però estem en el mateix. No acaba de tenir encert, i l'Oviedo ha tingut una, com a molt dues, i ja ha generat més perill. Clar, el Sabadell ha tingut els dos xuts d'Stoikov i de... Sí, els dos xuts d'Stoikov i poc més. Doncs la juga el Sabadell. Minut pràcticament ja 37. Grego Sierra en llarg. Estem sent molt verticals avui buscant... Espera't, que és bona per Òscar Rubio. El xut d'Òscar Rubio! Gol del Sabadell! Gol d'Òscar Rubio, minut 37 de la primera meitat. S'ha tret un xut de la butxaca al carriler, al lateral, digueu-li com vulgueu, perquè és capaç de fer de tot. Com treure's un xut que acaba tocant el pal i entrant al fons de la xarxa de la porteria d'un Femenides que no pot fer res. Això és el que necessitava el conjunt d'Antonio Hidalgo. Minut 38, el Carlos Tartiere, Agustí, Real Oviedo 1, Sabadell 1. Ja 37 anys, la setmana que ve i avui s'acaba de treure una obra d'art. Femenies no pot fer res i és un autèntic golaç des de la frontal, amb la cama dreta. Mare meva, quin golaç. Més... Botant, ho expliquem, Agustí, botant la pilota a la frontal de l'àrea amb... tota la superfície del peu, Òscar Rubio la tira amb una alçada complicada i espera que es complica la vida Rodri davant d'ahir amb Makai. Makai, el pal Rodri, espera que ja se bona jugada, gol! Gol del Real Oviedo, quina jugada més desafortunada! Gol de Nahuel, un minut després. Però quin partit, ha embogit el partit. Minut 38, el primer xut. El pal, el refús als peus de Nahuel, que l'envia a l'esquadra, a l'escaire de la porteria de Makai. 2-1, ho havia aconseguit el Sabadell, que li dura poc l'alegria. Havia fet el més complicat el Sabadell, en una jugada una mica de mala sort, la pilota li queda a Rodri, que com dius, l'envia al pal i automàticament marca Nahuel. El que passa és que estem en aquestes coses, com va passar, per exemple, davant el Zaragoza quan va marcar el Sabadell, el minut següent.
Sí, hi ha un penal i ara marca l'Oviedo i es torna a complicar la cosa. Ha marxat Rodri de Grego Sierra i la toca Grego Sierra, jo crec, quan toca el pal. Toca Grego Sierra el refús i Nahuel se la troba a la frontal. L'envia a l'escaire, 2-1. Han bugit el partit amb dos gols en qüestió de dos minuts. Minut 37, gol d'Oscar Rubio, minut 38, gol de Nahuel. Doncs haurem de fer un altre cop una genialitat. Anava a dir, abans de que ens fes el gol Nahuel un minut després, que havíem de destacar la quantitat de gols que ha fet la defensa arlequinada en aquests últims partits. O sigui, jo crec que l'altre dia feia el recompte, però ja poden anar 8, eh? 8, sí, és una de les grans de protagonistes en aquest tram final de Lliga. Missatges... Deia el Marc que Pierre és un coladero. L'Izan diu que lamentable, no ho puc creure, amb el que costa empatar. Errors infantils, deien, i criticant aquí el Murs, boniquet. Quin calvari, deien per aquí. Doncs no hem acabat de pair bé el gol a favor. Ens hem adormit en un atac del Real Oviedo, que la primera ens ha salvat el pal, però després Nahuel l'ha enviat a l'escaire. Doncs, sí, quina llàstima, eh? La sort, però... Quina llàstima, perquè el Sabell havia aconseguit empatar el partit i un minut després torna a perdre el Carlos Tartiere. Amb molta calma el Real Oviedo, ara es queixava Stoikov de la lentitud en el servei. Falta, favorable a l'Oviedo. Falta de Juan Ibiza, crec. No, de Barrena. No, sí, Juan Ibiza. És que ara ja amb els cabells amb l'aigua... Sembla tots els pentinats igual. Però vaja, sí. Falta de Juan Ibiza. I, doncs, falta prop del pic de l'àrea per la banda esquerra. Perillosa, eh? Perillosa, i estem arribant al descans. Minut 41 i mig, pràcticament. És la cinquena falta del Sabadell davant les 9 de l'Oviedo. Marcant la barrera, la línia de la barrera, l'alçada de la barrera, vaja... L'àrbitre, Daniel Ocona Raiz, avui, comitè de la Rioja. Macaí s'està queixant de la... No sé d'aquesta... Deia Arbi, però no sé d'aquesta estava queixant, però vaja. Aquesta és perillosa perquè en Nahuel té un colpeig directe. Doncs va, minut pràcticament 42. Serveix el Real Oviedo, bueno, tot és així. Marxa alta la pilota, directament per línia de fons... Disculpa, aquí Nahuel, perquè clar, ha enviat una pilota al no-res. La treu el Sabadell. Quina mala sort. Bueno, mala sort no. Ja m'ha adormit. Es queixa d'una falta, Néstor, que no, que s'aixeca. Va, noi, que no podem estar... No podem estar a terra. La lluita... Ui, espera, que no ha sortit la pilota. Quina llàstima la falta de Juan Hernández, perquè havia tocat la pilota en el banderí. O en el pal de la bandera, vaja. I seguia en joc, vaja, seguia dins del terreny de joc, però ha fet falta sobre Ribas i evidentment la pilota serà pel Real. Quin golaç, Òscar Rubio, estem veient la repetició, és un golaç, és una llàstima perquè supera molt bé un femení, és que, clar, s'ha quedat com dient, és que no podem fer res. I, efectivament, ho dèieu aquí, eh? La passada enrere de Boniquet és absolutament horrible. En salva el pal en primera instància, però després no ho porta. És una jugada de mala sort en combinacions. Se l'emporta Rodri, toca el pal, no encerta Greu a treure-la, i una mica una combinació de mala sort, però bueno. Sí. I mira que no estem jugant malament, però ens falta arribar amb molta més claredat a dalt, perquè, com dic, els atacs són molt difusos, és com que es dilueix el joc a mesura que ens apropem a l'àrea, i l'Oviedo està jugant molt bé les seves cartes i ho deia ahir en Macai que ell esperava que juguessin amb el resultat i és el que faran. Pilota per Jimmy. Intentava combinar amb Mossa la pilota en llarg. Talla Juan Ibiza bé, buscant Oscar Rubio. Per Llonga, per Néstor Querol. Talla bé la defensa de l'Oviedo, servei de banda. Falta un minut. Jo crec que no... Sembla que a priori no hi hauria d'haver afegit, però vaja, amb els tres gols
No sé fins a quin punt l'àrbitre es pot pensar. Com a molt, un minut, també hi ha hagut una petita revisió del VAR. Sí, ha hagut una revisió ràpida del VAR, una possible mà de defensa de l'Oviedo. Però vaja, jo crec que això s'acabarà aquí, amb la pilota als peus del Sabadell, Stoikovs jugant, amb Xai Boniquet, que ho hem de dir, no ha estat encertat. En la passada enrere, en la jugada del segon gol d'un Real Oviedo, que ja es veia complicant-se la vida un altre cop amb el marcador igualat. Però vaja, estem a punt d'arribar al 45, intenta atacar Rodri controlant la pilota, demana mans Antonio Hidalgo i efectivament ho pon a raig, ho diu així, doncs mira, ho dèiem, eh? Un minutet, un minut afegit. Un minut afegit. Hem arribat al 45. Queda un minut ja, no? 50 segons. Possessió pel Sabadell. Molta, molta calma, sortint des del darrere. Un conjunt d'Antonio Hidalgo que està buscant la tercera consecutiva per primer cop aquesta temporada. Avui serà difícil. Però vaja. Soltava amb un crit, venga, que se va acabar. Ens estan buscant l'atac i efectivament la pilota per Pierre Cornut a l'esquerra, la centrada del segon pal, molt llarga, no hi arriba Juan Hernández. La pilota que marxa per la banda i aquí morirà la primera meitat. Amb un 2-1, que fa mal, eh? Fa mal per com s'ha donat sobretot el segon gol, el primer no hi ha, pràcticament no hi ha res a dir. Perquè s'ha avançat molt bé Rodri a la posició de Juan Ibiza, però vaja. Descans. El Carlos Tartiere. Descans. Ara com ara. Real Oviedo 2. Centre d'Esports Sabadell 1. Com dèiem, Agustí, ara no ens han perdonat. En una de les poques errades que hem tingut en la sortida. Sí, veníem de veure un Sabadell infal·lible en defensa, sense cometre errades en cap moment. I sobretot en el segon gol, dues errades, sobretot la del Boniquet, perquè l'altre greu no encerta treure la pilota, però està caient també. Però una mica això que deia abans, com amb el partit del Zaragoza, marques un gol, però al minut següent l'encaixes o tens una acció que podria haver estat gol, com aquell penal. I li ha faltat al Sabadell una mica de calma. Veurem aquesta segona meitat com reacciona el conjunt d'Antoni Hidalgo, però hi ha marge, que és el més important, i el Sabadell no ha donat en cap moment imatge de debilitat ni d'estar fent un mal partit. Doncs no ho està fent malament el Sabadell, però tornem a reviure aquestes errades que, com deia, per aquí pot costar i poden costar molts. I ara estem veient les dades de possessió, la possessió és favorable al Sabadell per molt poquet, 54-46 favorable al conjunt arlequinat. 3 ocasions de gol pel Real Oviedo, una pel Sabadell. I vaja, és que hem tingut 3 corners a 1, o sigui, no està jugant malament el Sabadell, però una errada ens ha condemnat després d'aquest golaç d'Òscar Rubio. Però vaja, això va com va, i no hi ha una altra. El Marc ens deia que Romero pel Boniquet seria el seu primer canvi, el Murz que es lamentava i deia quina cagada de Boniquet, hòstia, doncs sí, és una llàstima. El Joiba deia que està empipat, que així no podem, hem de seguir creient, que encara queda tota una segona meitat i no estem del tot malament. I el Joan deia que cada vegada que Boniquet la falla sempre és gol des de la temporada passada. Doncs veurem què passa. Si us sembla, anem a fer una pausa per la publicitat i a la tornada l'Òscar i l'Agustí analitzen aquesta primera meitat. No marxeu, fins ara. Marcar goles es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Yeah.
La Federació Catalana de Futbol t'ofereix aquest espai. Doncs bé, ja tornem a estar aquí amb vosaltres després d'aquesta petita pausa per la publicitat. Ja m'acompanya l'Òscar, el que torno a saludar ara. Primer de tot, Òscar, després d'aquesta primera meitat amb 3 gols, com has vist el Sabadell? Sincerament, de més a menys. Sí que és cert que al principi el conjunt arlequinat s'ha vist millor a la gespa que no pas al Real Oviedo, però amb el pas dels minuts el conjunt del Cuco Ziganda ha anat guanyant moltíssim pes al partit, s'ha fet amo i dominador de l'esfèric, i ja quan tu t'avances al marcador, i a més que l'Oviedo ha demostrat que sap administrar un marcador a favor, tot i aquest golaç d'Òscar Rubio que ara comentarem, però a l'hora de posar-te a l'1-0 al marcador gràcies al gol inicial de Rodri Ríos, que també t'haig de dir, Agustí, que falta molta contundència en aquest cas a la defensa arlequinada, perquè no pot rematar tan sol Rodri Ríos amb la figura d'un Juan Ibiza que pot fer més en el gol d'Àlex de la Cultural. Però bé, en línies generals crec que l'Oviedo ha sabut jugar amb el marcador a favor fins al golaç d'Òscar Rubio, i ja arran d'aquí pues, és una història del nunca acabar, com aquí diuen que els partits del Sabadell sempre passen coses. Per això et volia preguntar una mica per la contundència. Veníem de veure en Sabadell les dues últimes jornades molt segur al darrere, sense cometre cap errada, pràcticament. I avui, sobretot, en aquest segon gol, que és pel que et vull preguntar ara, ha comès dues, tres errades intentant passar la pilota enrere sense mirar i no arribant a allunyar la pilota, que ara mateix estan gustant el partit del Sabadell i que, si no, podria ser totalment diferent el resultat. Sí, però Agustí, no només és el segon gol, que és una errada gravíssima de Xavi Boniquet, perquè no sé... Bé, el fet de fer una passada enrere i sense mirar, no sé quin tipus de jugador creu que és, perquè si fos capaç de donar aquestes passades segur que no estaria a la segona divisió. Però bé, que quan estàs jugant tant, com parlem sempre, el que no pots fer és fer aquest tipus d'errades. És a dir, falta contundència, falta moltíssima contundència, i no només en el segon gol, que és una errada gravíssima, com dic, sinó també en el primer, que és el que he dit abans, eh? El que no pot fer és Jimmy agafar la pilota a la banda dreta tot sol, sense cap marca, fer gest perquè estava gesticulant a sobre amb la mà donant l'entrada a Rodri Ríos, i l'ex de la Cultu, que és un davanter molt limitat, també s'ha de dir, és un davanter molt i molt limitat, remata tot sol dins de l'àrea petita, perquè sí que és cert que té la figura de Juan Ibiza al darrere, però la contundència del jugador cedit per l'Almeria crec que és mínima, i que és una acció que bé, que no sé si és arran d'una desconnexió del Sabadell, no sé què passa, però sempre passen coses. Això és el mateix de sempre. Sí, és la tònica dominant d'aquest Sabadell, que tot i això, ho has dit abans, s'ha vist per sota el marcador, l'Oviedo ho estava gestionant bé, i un altre cop Òscar Rubio. Parlàvem d'ell en la prèvia, que era un jugador que estava vivint bons moments aquí al Sabadell, de fet ha sortit abans el nom de Víctor García, reivindicant-se novament amb un golaç. Després no ha servit per res perquè ha marcat el minut d'Oviedo, però una bona jugada del Sabadell, que jo no l'he vist en atac molt encertat, molt endollat a l'hora de fer l'última passada, però que aquí ha trobat Òscar Rubio un dels gols de la setmana. Ho dèiem abans, no? Parlàvem amb el xat abans de començar el partit, que per què no jugava en aquest cas Víctor García, i parlàvem d'Òscar Rubio, de la meritocràcia del jugador lleidatà, fa mèrits i de sobres per ser titular en aquest equip, no pas avui pel gol, no pas tampoc als Juegos del Mediterráneo pel gol, ni davant del Fuenlabrada, sinó per exemple la setmana passada quan Josef Coy veu la targeta vermella al 58 i el Sabadell ha d'administrar el marcador a favor amb més de mitja hora per davant, és Òscar Rubio qui es col·loca en aquesta part entre el mig del camp i la defensa per intentar aturar les internades del Rayo Vallecano, i la feina del jugador lleidatà és espectacular. I en referència al gol, si ens fixem, és una jugada aïllada, totalment una jugada aïllada, una jugada trenada ràpida del Sabadell, que descarrega enrere, i un autèntic golaç, sens dubte, d'un Òscar Rubio, que sens dubte estarà en un estat de gràcia durant aquesta temporada. Sí, al final, una mica aquesta sensació, ho parlàvem amb el Joan, que el Sabadell volia, s'apropava, feia molt bé el tema de sortir al darrere, però quan arribava a zona de tres quarts, a zona ja de creació de perill, li ha faltat aquest encert. Tu creus que això és qüestió de fer algun canvi? Que la pluja, també ara parlarem de l'estat de la gespa, tot i que jo el veig bé, afectat, o serà més cosa de resoldre-ho amb canvis aquesta segona meitat? Això és el que t'anava a dir, fer canvis. Crec que Antoni Hidalgo, una de les coses que fa molt bé sempre, o gairebé sempre, és les lectures dels partits al mig, al descans. Llegeix molt bé les segones meitats, tot i els petits, o les petites desconnexions de l'equip en els primers minuts de la segona meitat, però en línies generals Antoni Hidalgo sempre encerta. Veurem avui com és capaç de reestructurar aquest equip, sobretot en la parcel·la
a la parcel·la d'atac. Crec que li falta moltíssim al Sabadell, perquè si ens parem a pensar jugador per jugador, he comptabilitzat fins a 6 pèrdues d'un Stoikov, que està massa gris avui, massa espès, un Juan Hernández que no ha tocat la pilota, i ja no sé tu si t'has parat a comptar les ocasions o les pilotes que ha tocat Néstor Querol, perquè jo diria que fins i tot no arriba ni a 5. És a dir, al Sabadell li falta moltíssim en atac i jo, sens dubte, apostaria per Gorka Guruceta, més que res pel fet de ser la referència ofensiva d'aquest Sabadell, de situar-lo com a punta, de que es baralla amb Arribas, que es baralla amb Gripo, i aquest jugador capaç de descarregar pilotes i donar més protagonisme a la mitja punta. Sí, és probable que toqui moure la banqueta, perquè també és veritat que estem veient un Oviedo que, tot i no està fent un partit brillant, ha marcat dos gols, està guanyant, no està tenint molts problemes al darrere. Està fent un bon partit en línies generals i ara per ara està aconseguint una victòria que pot valdre tota la salvació per ells. Efectivitat, Agustí, és efectivitat. Dues arribades clares, sí que és cert que, bueno, que han tingut algun xut de llunyà, igual que el Sabadell, però pel que fa a ocasions clares n'han tingut dos, la del gol de Rodri Ríos i la segona d'elles, que el mateix Rodri l'envia al pal, i és Nahuel Leiva, que també t'haig de dir, la falta de contundència. No pot ser que un jugador arribi des de segona línia, i si et fixes, Agustí, és Xavi Boniquet el que falla la passada, i arriba abans Nahuel Leiva, que no pas Xavi Boniquet a tallar l'ocasió del jugador argentí. O sigui, és a dir, és la contundència que venim parlant sempre. Quan el Sabadell és contundent en les àrees, el Sabadell puntua. Sí, és de fet, no està tenint el millor moment aquesta segona meitat. Jo crec que és una cosa que haurà de passar, de canviar amb el pas dels minuts, com deies tu, amb els canvis. Jo crec que aquest pot ser el punt interessant d'aquest Sabadell. Veurem ara els canvis, i la meva aposta personal, no sé vosaltres com ho veieu, però jo és que apostaria per Gorka Guruceta pel fet de descarregar més a la mitja punta, de donar més protagonisme a un Stoikov, que també s'ha de dir que està molt espès. Jo no l'aguantaria més enllà, si segueix igual del minut 60 el faria fora, i provaria coses noves, Everpena, qui sap, a la mitja punta, perquè tampoc tens gaires més opcions, però fer canvis, perquè el que és evident que la parcel·la ofensiva avui no està funcionant. Mm-hmm. Està clar que alguna cosa hem de canviar d'Eva aquí al Murs, que no s'està jugant malament, diu, no donem una dalt i la caguem al darrere, difícil així, deia, i és veritat, però encara així s'ha mantingut el partit. Almenys la sensació és que s'ha mantingut igualat, en certa manera, no sé si esteu d'acord. Però és l'Oviedo el qui té la sartén por el mango, sí, no? Com aquí qui diu. S'està jugant el que l'Oviedo vol, és a dir, t'avances al minut de 16 mitjançant una jugada aïllada, totalment, que jo sincerament no me l'esperava. O sigui, el moment en què veig a Jimmy gesticulant a on ha de posar la pilota i arriba Rodri Ríos i la fica cap endins, no m'ho creia, sincerament. Sí que és cert que a partir d'aquí es juga el que l'Oviedo vol durant 20-25 minuts fins al gol d'Oscar Rubio, però clar, és que no tens ni temps de digerir el gol ni de celebrar-lo, perquè la jugada següent és un error gravíssim en defensa del Sabadell, una vegada més, que s'hauria d'analitzar al final de temporada tots els errors i tots els punts que han costat aquests errors, que no tens ni temps de digerir l'alegria del gol d'Oscar Rubio que et fan el segon, i així és molt difícil. Han de canviar moltes coses en el partit d'avui, tant tàctiques com esportives dins del mateix partit, perquè el Sabadell pugui puntuar el Carlos Tartiere. Òscar, deixem que marxis a veure la segona meitat. Ja et veig demà, aquí a les 8 farem el post amb l'Edu Mesa. Gràcies. A tu, Joan, gràcies. Doncs, Agustí, això està a punt de començar i d'anar a preguntar precisament, no? Ens està castigant el poc encert en atac, que com dèiem, està atacant amb... són atacs molt diluïts i no massa clars, i després d'aquestes errades, no?, en defensa, sobretot la del segon gol de l'Oviedo. Sí, és un Sabadell que no és el mateix dels últims dos partits, no està sent tan contundent, que potser ha de començar a millorar en això, però també ha de ser efectiu en atac. Veurem si això que deia l'Òscar de fer alguns canvis, Andoni Hidalgo mou fitxa ràpid o triga una mica més, però està clar que el Sabadell ha de millorar, ha de posar una marxa més, perquè l'Oviedo ara intentarà adormir el partit, que ell és conscient que amb aquesta victòria òbviament aconsegueix molt, i el Sabadell haurà també de ser més ofensiu i buscar aquest gol que com a mínim empati el partit. Alguns missatges, ens deia per aquí el Xamai, que ens preguntaves que si se sap algú del públic a les últimes jornades. Jo crec que en aquest sentit ens podem rendir. I el Joan, que ens preguntava que què passa amb Álvaro Agustí, com dèiem, el Sabadell ha confirmat just abans d'anunciar les alineacions, com és habitual, que pateix una lesió. Sí, està lesionat. Veurem si pot acabar la temporada, perquè ara per ara aquests problemes físics que ja ha tingut durant l'any li compliquen bastant la situació, i veurem si pot jugar Álvaro Vázquez. Vam veure, com has dit al principi,
i ha fet una distensió al genoll de la cama dreta que no són encara i que poden complicar la seva estadística. Estic, Agustí, estic perdent una mica el so, no sé si serà cosa dels auriculars, però vaja, temps de descans, el Carlos Tartiere, veiem escalfar, no sé si ve escalfar. Deixeu-me confirmar, estem veient Gorka Guruceta, sí, escalfant Gorka Guruceta, almenys fent exercicis, algú més està escalfant per aquí, però no sembla que... Víctor García també, doncs... Víctor García i Guruceta, que és el que podem veure des d'aquí, per la senyal de Movistar, són els dos homes que estan escalfant al descans d'aquest partit al Carlos Tartiere, on es manté el 2-1 en el marcador favorable al Real Oviedo, que salta ara mateix al terreny de joc i fins i tot sembla que ha deixat de ploure, no m'atreviria a dir-ho 100%, però sembla que per les imatges ha deixat de ploure a Oviedo. Aquí veiem a Edgar, no Edgar Hernández, sinó Edgar González, animant els seus companys que ara com ara mantenen els 3 punts a casa en un segell necessitat, que ha aconseguit empatar en el 37 abans del descans amb un golaç d'Òscar Rubio, animant Pedro Capó als seus companys, un de Barrena, Néstor, veiem Òscar Rubio amb el braçalet de capità, i aquesta segona meitat que hauria d'haver començat ja. I, home, estic veient que el nostre amic Toni Pinilla està comentant aquest partit a Movistar. Diego Foli en femenies. Ara no... La meva memòria van és horrible. Van coincidir al Villarreal, van coincidir. Sí, això t'anava a dir. Només han pogut coincidir al Villarreal. Però vaja, ho anava a dir més per tirar-me a la piscina i fer un triple que no pas per memòria. Doncs, a punt de començar la segona meitat. Ara sí, tots col·locats. Ocon Arraiz, que posarà en marxa aquesta segona meitat, que comença ara mateix. La pilota pel Real Oviedo en llarg, la talla Jaime Sánchez. Doncs anem a veure si és capaç de reaccionar un altre cop al Sabadell. I anem a veure perquè s'ha endut un bon cop. Crec que és... Jaime. Sí, dels cabells és... Sí, Jaime Sánchez, ara ho he vist quan s'ha aixecat. Jaime Sánchez que ha anat al tall i, clar, ha caigut. Uf, ha caigut malament, eh? Ha caigut malament, però recupera. I la pilota en joc. Borja Sánchez ho intentava. Davant Òscar Rubio. Pilota superant la part de 3/4 de l'atac de l'Oviedo. Serveix Mossa jugant bé amb Borja Sánchez, cau algú dins de l'àrea, la pilota, la mà de Mackay, sí senyor, la mà de Mackay a córner, la treu el porter gallec, crec que era Borja Sánchez qui es treia el xut. Borja Sánchez efectivament s'ha tret el xut des de la frontal, la toca Mackay, que et diria fins i tot que evita el gol, sí, bueno, si no anava al pal, el pal o dins. Ui, quina ocasió de Borja Sánchez, la mà de Mackay. Minut 46, no ha passat ni un minut. I la primera ocasió, el xut de Borja. I la mà de Mackay. Córner favorable al Real Oviedo, és el segon pel conjunt asturià. La pilota al punt de penal, la rematada i una altra aturada de Mackay. Una altra aturada de Mackay. Però mare meva! Mare meva, Mackay salva el tercer del Real Oviedo i espera que el Sabell surt a la contra des de l'esquerra. La pilota als peus de ningú. La recupera el Real Oviedo, intentava sortir. Quina mà de Mackay, Agustí, un altre cop demostrant la gran temporada que està fent el porter gallec. Sí, una aturada que val punts. Si al final del partit el Sabell en suma algun, serà gràcies a les dues aturades del gallec. I a veure, perquè l'Oviedo ha sortit endollat aquesta segona meitat, el Sabadell, que ho ha intentat a la contra, però no ho ha aconseguit, i l'Oviedo buscant el tercer. No es conforma amb aquest 2-1. La centrada de Moussa, la recupera el Sabadell, s'equivoca un altre cop, Néstor Querol. De veritat, aquestes passades... hem d'estar més vius, eh? Hem d'estar més vius. El córner
Anem a veure la rematada. No acabo de ver. A veure si puc. Doncs sí, sí, la rematada de Simone Gripo i la mà de Makai amb el cap Simone Gripo des del punt de penal. Molt bona rematada i la mà de Makai. La mà de Makai és providencial, espectacular. Un altre cop en qüestió de 2 minuts. Ha salvat el tercer. Makai al remat de Gripo. Falta favorable al Sabadell, si no m'equivoco. Edgar González sobre... No sé si era un de barrera. Doncs ja tenim avui les dues de Makai com a mínim. En els gols poc ha pogut fer, sí. Però ara salvant el Sabadell i això vol valdre amb or. Pilota en llarg de Grego. Atenció perquè la pentina molt bé Pierre Cornut per Juan Hernández. La centrada al punt de penal no hi ha ningú. No arriba ni Stoikov ni Òscar Rubio, crec que era qui s'incorporava en atac. La pilota torna a domini Arlequinat. Als peus de Juan Ibiza. Mare meva. Les dues aturades de Makai són espectaculars. Espectaculars, sobretot destacaria la segona, Agustí, perquè el remat és molt bo de Gripo. Sí, sí, el remat de Gripo i no precisament a boca de Cano, és una rematada de cap molt bona i candidata a aparèixer a l'aturada de la setmana, jo crec, al Madrid de la Liga Smart Bank, però, clar, Makai d'aquestes ja en té 4 o 5. Ho deia l'Òscar, crec que us semblava escoltar-li al descans, que no acaba d'estar encertat Stoikov, i és veritat, el veig, sobretot en les combinacions, quan intenta filtrar o fins i tot fer una passada senzilla, no acaba d'estar lúcid. Sí, no està molt encertat en la presa de decisions. La pilota pel Real Oviedo. A la línia defensiva. La té Arribas demanant... La pilota mossa, però la tira una mica més enrere per Femenías, que jugarà en llarg. Grego Sierra alça... Ui, mare meva, quina falta! Quina falta sobre Grego Sierra. Crec que és... Han quedat els dos al terra. No sé si és... No, Rodri està dempeus, és Nahuel. Nahuel. Nahuel ha xocat i ha topat amb certa intensitat sobre Grego Sierra, que el veig recuperat, de fet, està parlant amb l'àrbitre. I Nahuel és qui ha sortit potser pitjor, però quin xoc entre tots dos. Anem a veure la repetició. Pilota en llarg de Femenías, la lluiten tots dos i Nahuel al xoc. Home, doncs jo fins i tot diria que això és groga, perquè, home, s'oblida de la pilota completament. S'oblida de la pilota Nahuel i aquí jo crec que s'equivoca el davanter del Real Oviedo. La té el Sabadell, Agustí. Sí, un Sabadell que a veure si comença a arribar a portar i arribar. L'ha tingut una bona centrada sense rematador, però que ha patit l'advertència de l'Oviedo i ara ha d'imposar el seu ritme al partit perquè, si no, se li pot complicar la cosa. Avança metres Jaime Sánchez per la dreta, intentant marxar de Borja. La pilota per Boniquet, jugant amb Stoikov, que avui no acaba d'estar, com dèiem, del tot. Lucy, la pilota és bona per Òscar Rubio. Espera't que el refús no és gaire bo. Boniquet a la frontal. Ui, espera't que pot haver-hi aquí penal. I efectivament és... Però falta fora de l'àrea. I groga. Groga per Edgar González. Això s'ha de revisar, eh? Això s'ha de revisar. Perquè la falta a la frontal de l'àrea és molt justeta. Groga per Edgar González. Avançava metres Xavi Boniquet. I espera't perquè hem de veure exactament on és el contacte, la repetició. Doncs sí, sí, sembla fora. Sí, és fora l'àrea. Sembla fora, el que passa que cau dins. A veure... Uf. Jo diria que fora, però... A priori sembla que és fora, però fins que no tinguem una imatge, diguem, lateral, no? Doncs no podrem saber exactament, però sembla a priori que és fora de l'àrea. Tot i això, Agustí, falta perillosa. Sí, molt, molt perillosa. Oportunitat clara ara pel Sabadell. Estaven per allà Pierre Stoikov i Juan Hernández. A veure, en principi el VAR ha desestimat ja qualsevol protesta, però... I Agustí, la moda, últimament. Això ja és pràcticament habitual ara, el futbol. Un home, en aquest cas Nahuel, estès a terra.
Darrere de la barrera. Doncs aquí el veiem. Així permet a la barrera fer el salt i ocupar més espai. I el xut, preparats Juan Hernández i Stoichkov. Xiula l'àrbitre. Minut 53 de partit gairebé. Crec que anirà Juan Hernández. Efectivament, va Juan Hernández a la barrera i córner. Doncs serà servei de cantonada pel Sabadell, que ha fregat el penal en aquesta falta, Xavi Boniquet, d'un Edgar González que ha vist. Doncs la treu Rodri tocant entre el pit i el braç. Stoichkov no sap exactament quina jugada. Aixeca el braç esquerre. Va, Stoichkov al servei des de l'esquerra. El segon pal, no hi ha rematada. I sembla que serà un altre cop. Doncs semblava córner, eh? Semblava córner, semblava que l'havia tret Mossa. A veure. Doncs sembla que sí, eh? A veure. No, estem veient el xut de Borja. L'aturada de Mackay, que ha salvat el gol. I la següent és que és espectacular. És espectacular la doble aturada en dues jugades consecutives de Mackay, que ha evitat el 3-1, que ja hagués estat gairebé definitiu per un Real Oviedo que encara segueix patint. Està arribant una mica més al Sabadell, però tampoc ha canviat massa el guió, no, Agustí? No, per ara l'Oviedo esperant la seva un altre cop, com les dues que ha tingut, i el Sabadell, que és qui ha de anar directament a pel partit, i això pues, acabarà, jo crec, generant algun espai per l'Oviedo, però ara per ara el Sabadell és qui ha d'insistir. Ara està a punt de generar un penal Xavi Boniquet, un xut de falta que no ha trobat porteria, però ha de ser en jugades com aquesta que s'ha d'anar pel partit. Servirà Jaime Sánchez per Òscar Rubio, de nou, per Jaime Sánchez, que la treu en llarg, buscant a ningú. La pilota pel Real Oviedo segueix viva després de dos cops de caps consecutius. Jaime Sánchez intentava marxar i sortia amb la pilota i efectivament rep falta. A veure, perquè Rodri i Jaime, com dos nens petits, a veure qui agafa la pilota. Groga per un jugador de la banqueta del Real Oviedo. Crec que és un jugador perquè ha assenyalat a la grada, i en principi a la grada només hauria d'haver-hi jugadors, i com a molt... No, en principi sí, eh? Però vaja. Sí, a veure què mostra la realització, però... Sí, a veure si podem tenir una imatge des de l'altra banda, perquè si no, no sabrem qui. Minut 55 i mig. 2-1 al Carlos Tartiere, segueix viu el Sabadell. Després de dues aturades espectaculars, Dian Mackay, davant dues ocasions claríssimes, eh? Claríssimes d'un Oviedo que ara sí ha perdonat, no sé si podem dir que ha perdonat perquè s'ha trobat amb un porter... La porteria del Sabadell, que és un boig. La centrada la treu Juan Ibiza, ara patint. El Sabadell en defensa. Doncs anem a veure què proposa, què proposaries tu, Agustí. No és fàcil, perquè el partit, com tots els d'aquesta categoria, estan molt complicats, però no sé què es pot fer des de la banqueta. No, m'has de moure a banqueta. Jo crec que buscar jugadors amb més 1 contra 1, com Ever Pena, Víctor García, per aprofitar la seva velocitat. I per aquí jo crec que hauria d'estar la cosa. Néstor Querol per ara no ha funcionat molt bé i hem de veure si hi ha alguna alternativa millor a la banqueta, que probablement la hi hagi. Òscar Rubio és capaç d'ocupar el 80% dels espais del terreny de joc, eh? Ara al mig del camp per robar una pilota i sortir a l'atac amb el seu equip. Un altre futbolista que, bueno, ja ho hem dit amb el gol i portem temps dient-ho, jugant molt bé i avui, novament, tornant a fer un partidàs. La pilota, l'atac del Sabadell, banda esquerra, intenta marxar Juan Hernández. La centrada molt forçada, la treu l'Oviedo, serà servei de banda, favorable al conjunt arlequinat. La juga ràpid, Pierre Cornut, amb la pilota als peus, la centrada amb la dreta, el punt de penal, no aconsegueix rematar, el que et dic, eh? Està tot arreu, eh? Òscar Rubio, un de barrera, enrere, massa enrere per Juan Ibiza, que ha de retallar metres respecte a la seva porteria, jugant amb Jaime Sánchez. S'ofereix molt bé, tant un de barrera com Xavi Boniquet. Surt Xavi Boniquet ara per dins, amb encert, per un Pierre Cornut que s'incorpora pràcticament al mig del camp. Jugant amb Xavi Boniquet de nou a l'esquerra,
Ara aquí la té Juan Hernández encarant la posició de Simone Gripo. No aconsegueix marxar de Gripo. La pilota morta a la frontal, la treu en llarg el Real Oviedo. Ara sí que sembla que el Sevilla ha guanyat metres i l'Oviedo espera una mica més enrere, de fet bastant, perquè diu pràcticament els 11 jugadors al seu camp. Sí, és el Sabadell qui ara porta la iniciativa, qui s'apropa a la porteria. Li falta realment una oportunitat clara de gol, com les que s'ha tingut ja l'Oviedo, i jo crec que a partir d'aquí, si aquesta entra, la cosa millorarà molt. Pilota en llarg, no arriba Néstor Querol, serà porteria. Doncs Néstor que demanava córner. Ara va per la pilota perquè evidentment el Real Oviedo no té cap pressa per jugar-la. Un Real Oviedo com aquests 3 punts ja començaria a estar... Doncs mira, la targeta groga ha estat per un exarlequinat, Agustí. I central, Carlos Hernández. I veurem si l'Oviedo no es tanca en defensa, si ha de sortir fins i tot Carlos Hernández, que ja ha vist la groga, també Edgar, que perdrà el proper partit. I com hem dit al principi del partit, un jugador que tendeix molt a fer la groga. La primera meitat ja n'ha tingut alguna més o menys clara de groga i a veure si també el Sabadell per aquí pot pescar alguna cosa. Ens preguntava, per cert, també Adri Cuevas, per Adri Cuevas el Joan. Adri Cuevas va veure la cinquena, l'últim partit, i està complint cicle de sanció. I ens deia Izan que Edgar hauria d'estar expulsat. Imagino que evidentment es refereix a Edgar González, que és un dels dos jugadors, l'únic de camp que ha vist ara com ara... L'amonestació la juga i en Macay, amb un de barrena que juga enrere per Juan Ibiza. Estem molt, molt, molt enrere. Sortint ara des de la nostra àrea, en llarg, buscant, jo et diria que fins i tot... Ui, espera, pilota en llarg, però serà directament per femenies. No sé si hem canviat un pèl al sistema. Ara ho acabarem de veure. Òscar Rubio jugant en alguna posició diferent, fins i tot. Sí, sembla fins i tot més avançat, però vaja, al final en aquest carril sembla que qui tanca una mica més, fixa't en aquesta imatge, és Pierre Cornut a l'esquerra, però vaja, no sé si és que el canvi anirà per aquí i Òscar Rubio serà qui marxarà per Víctor García, per Ever Pena, que venia jugant també en aquesta banda dreta, en aquest carril dret, vaja. Intenta l'atac al Real Oviedo amb molta calma. Borja Sánchez jugant per dins amb Jimmy Suárez. Aquest parell del González. Oh, era Sangali, perdona. Sangali jugant amb Lucas Aijal. Aquest per... Juga enrere ara el Real Oviedo a l'esquerra per Mosa. Molta calma ara, temporitzant el joc. Arribes fins i tot cerveses a femenies, que llença en llarg. Minut 60, gairebé 61 de partit. El Carlos Tartiere 2-1. I semblava que hi havia falta de Juan Ibiza sobre Rodri, però no assenyala res. Daniel O'Connor Raiz. Ara com ara, de moment, Agustí, un col·legiat de La Rioja que... Bona actuació, recomar. Sí, molt tranquil. Potser la primera meitat podria haver tret alguna targeta groga, però per ara n'ha tret dos, una per protestar i aquella d'Edgar, que era pràcticament a la frontal de l'àrea. I per ara un partit bastant tranquil també, sense molts problemes. I espera que tenim molta gent en atac, la rematada. No hi arriba Néstor Querol, la pilota a la frontal pel Xavi Boniquet. Tenim molta gent a l'àrea, Stoikov dins de l'àrea, rep, marxa fora. Ui, quina sotana li ha tirat a Edgar González, però no pot fer massa més i la recupera l'Oviedo. Ara sí... L'àrbitre atura el joc, falta de Grego Sierra i avançarà metres gratis l'Oviedo, que estava molt enrere. Ai, teníem fins a 4 jugadors en aquest atac, Agustí, a l'àrea, i semblava que podria haver-hi premi, però no. Sí, molta concentració d'efectius, però potser una mica d'ordre, falta una mica de calma. Jo crec que al Sevilla el que li està faltant avui en atac és calma, és paciència, que en altres partits ho ha tingut, però avui no és el cas. Doncs falta de, com dèiem, de Grego Sierra. I ara avançat, com dèiem, metres de franc al Real Oviedo amb el marcador a favor. 2-1, minut 62. En directe a l'hora de quinada seguint el partit del centre d'esports. Uf, quina entrada d'Òscar Rubio. Intentava refugiar la pilota. La pilota per... Un Stoikov que sembla que els últims minuts està una mica més lúcid. La pilota ara en llarg per Juan Hernández. Encara la posició
de Lucas Aijado. Aquest amb Pierre Cornut. Pierre avançant metres, torna a encarar Aijado. La centrada al punt de penal. Fins i tot el primer pal. La trapa, la bloca Femenies. Doncs sí que és veritat que estem arribant més i doble canvi, eh? Agustí, entraran Gorka Guruceta i Víctor García. Ho dèiem, que jo crec que Víctor García ocuparà possiblement aquest carril dret i busquem una mica més de profunditat, perquè evidentment Oscar Rubio és un tot terreny, però, home, ofensivament, sí que és veritat que avui ha fet el gol arlequinat, però qui ens pot aportar segurament alguna cosa més és Víctor García. Sí, és probable aquest canvi, també el de Guruceta per Néstor Querol, que no està tenint molt encert avui en atac, i canvis ofensius del Sabadell, que ha d'anar a buscar la, com a mínim el gol de l'empat, perquè una derrota el mantindria en posicions de descens, i a més, tot i no guanyar, punxarien rivals de la zona i sumarien rivals de la zona baixa, perdó. Doncs ho deies tu, Agustí, explica'ns els canvis. Sí, marxa Néstor Querol, entra Guruceta i veurem ara aquest segon canvi. Qui marxa? És Grego Sierra, en principi, i entra Víctor García. Un canvi totalment ofensiu, passarà el Sabadell, en principi, a defensa de dos centrals. Sí. I Òscar Rubio, en principi, serà el lateral o central. Tot s'ha dit, Jaime Sánchez passarà al mig. Doncs... I canvis molt ofensius del Sabadell. Anem a veure com recomposa Antonio Hidalgo l'equip, perquè aquest canvi, home, a mi m'ha arribat a sorprendre. Ara sembla que sí que tanquem amb 4. La pilota per l'Oviedo. Arribant a 3 quarts, pràcticament ja a la frontal de l'àrea, Nahuel, que juga enrere amb Jimmy. Aquest per Mossa. Una mica més a dalt i a l'esquerra per Borja, que encara a la posició d'Oscar Rubio. A l'ajuda... Crec que era Víctor García, no? Qui estava a l'ajuda aquí, sí. Canvia el joc, l'Oviedo ara jugant per la dreta. La pilota per Iker González. Intentant buscar espais... Mossa, torna a jugar per Gorka en aquesta banda esquerra, torna a encarar Oscar Rubio, minut 65 pràcticament de partit, 2-1. Sí, efectivament estem tancant ara més amb 4, això és un 4-4-2, sembla ara més clar un 4-4-2 amb un Stoico fent d'enganxa. Espera sí, que arriba l'Oviedo, la pilota per Makai, que no la pot agafar, i la juga en llarg, a la dreta per Víctor García. La serveix bé per Stoikov amb el cap, però recupera el Real Oviedo als peus de Femenies. Torna a sortir des del darrere. I el Saïl, que no aconsegueix generar ocasions massa clares, diria que en aquesta segona meitat declara cap. Com molt aquella falta a la front del que s'estavella la barrera, però el porter seu no l'hem vist avui, a Joan Femenies no l'hem vist encara molt participatiu, a diferència d'Ian Magai, que ja n'ha salvat dues molt clares. Doncs va, a veure si arriba el premi de la insistència d'aquest Sabadell. Home, evidentment, no és justificar res, però tres victòries és molt difícil. I encara ho pot aconseguir. Queda temps. Almenys per empatar. Stoikov. A la dreta. Oscar Rubio segueix incorporant-se, eh? Oscar Rubio segueix incorporant-se. No sé si és... No, no. Veiem Víctor García avançat. Sí, sí. Aquí tenen al costat de Juan Hernández. Pierre Cornut intenta avançar per l'esquerra sense cap sortida, sense cap company aquí passar la pilota. Ara la juga Boniqueta enrere. Per un de barrera... que torna a començar amb Juan Ibiza, Jaime i Oscar Rubio. Demana que algú acabi de donar-li sortida a Víctor García a la dreta, Antonio Hidalgo, però no ho aconsegueix. Surt Borja. Borja Sánchez avançant metres, gira sobre si mateix. La juga enrere. Per Lucas Aijado. Aquest per Nahuel que juga enrere. De nou. Avança i avança a poc al Real Oviedo. Ara havia marxat la imatge, però torna. He quedat amb el so. Intenta arribar a la frontal l'Oviedo, però roba un de barrena. Que torna a començar amb Juan Ibiza, minut 67 i mig. El Carlos Tartiere acaba el Sabadell 2-1. S'ha avançat
al conjunt de Kik de Cuco Ziganda a través de Rodri, que ha culminat una bona centrada de Suárez. Òscar Rubio en el 37 ha igualat, però l'alegria ha durat un minut, quan en el 38 Nahuel ha fet el 2-1 que tenim ara en el marcador. La té Stoikov intentant trobar sortida, torna a jugar enrere, massa enrere, fins i tot tan enrere que acaba als peus de Makai, que juga de primeres. Amb Juan Ibiza la demana aquí Xavi Boniquet, que vol sortir ell amb la pilota. I rep en aquesta banda dreta, al costat Òscar Rubi, però juga per dins, amb el seu company Undabarrena. Aquest amb Stoikov torna a equivocar-se, Stoikov en la passada. No arriba la pilota Juan Hernández i la recupera un Oviedo que ja surt amb Borja Sánchez des de l'esquerra. Es mou i ve Rodri, encarant Òscar Rubio. Òscar Rubio canvia la pilota, servei de banda. Doncs... ai. Torna Daniel Savall aquests problemes en zona de tres quarts per trenar jugades. Sí. Ara és Stoikov qui ha fallat la passada, però no encerta el conjunt d'Antonio Hidalgo. No. En aquesta zona d'atac. No acabem de combinar. Estem una mica en el que dèiem a la primera meitat, que aquest Sabadell no està aconseguint donar-li sentit als atacs a partir de tres quarts, sobretot quan s'apropa molt, molt a l'àrea de Femenies, que avui, o almenys a la segona meitat, no l'hem vist. L'atac de l'Oviedo des de la dreta, la centrada, el segon pel Nahuel, la rematada, la posa enrere, però és Xavi Boniquet qui es queda amb la pilota i intenta treure la contra amb no massa encert perquè Víctor García ha d'encarar Mossa. Gira Víctor García, tapujant una mica, la canvia a un de Barrena que juga amb Pierre Cornut a l'esquerra, creuant la divisòria del Sabadell. Estem arribant al 70, cada cop queda menys i no hem tingut cap ocasió clara. La pilota dins de l'àrea, no hi ha falta de Guruceta. Estavell el seu xut. Als peus, crec que era d'Alejandro Arribas, i torna a tenir-la el Sabadell. Víctor García atacant per la dreta, sense cap suport. La centrada, el segon pal, llarga, llarga, arribarà a un Juan Hernández que serveix de primera per Estoy, com li deixa de cara, un de Barrena, el xut! Alt! I Femenies, que recrimina el seu equip que deixi que un de Barrena es tregui un xut des de la frontal, però vaja, perill nul, eh? Sí, perill nul, i al Sabadell li dan 20 minuts més l'afegit. A veure si fa algun canvi més Antonio Hidalgo, i l'Oviedo que no ha fet canvis encara. També et dic, Agustí, que si Guruceta arriba a fer aquest gol, li haguessin xulat falta. I, evidentment, fa un canvi intel·ligent Antonio Hidalgo, que veu que avui Stoikov no està encertat, i el substitueix, minuts 70 i mig, Ever Pena. Mitja hora, 20 minuts per Ever... i jo crec que és el canvi, com deies ara, intel·ligent, un Stoikov que ho ha intentat però que no ha tingut el seu millor partit, i ara Ever Pena que té 20 minutets per intentar fer el que millor sap, desequilibrar partits. Juan Hernández, que s'ha revolucionat, no sé què li ha passat, però ha posat una marxa més, la recupera tot i això el Real Oviedo, ara sortint amb menys efectius. Rodri amb Nahuel, Nahuel amb Jimmy a la dreta. Per Lucas Aijado, aquest amb Sangali. Torna a tenir Jimmy. Vint veu oferint-se. Tanca bé el Sabadell, ara com diem, amb més un 4-4-2, que no pas un 5-3-2 com havia començat. Ens fem una idea. Pierre Cornut, Òscar Rubio laterals. La línia de dos centrals formada per Juan Ibiza i Jaime Sánchez. Va al tall Pierre Cornut, que n'hi ha de tocar la pilota, que s'escapa per línia de fons. Servei de porteria favorable al Sabadell. Escalfant a la banda, Iker Hernández, Aaron Rey i Pedro Capó. Sí, tampoc té molt més Antonio Hidalgo. Veiem que Antonio Romero no tindrà minuts, en principi. Perquè, a més, és el que hem dit, no està convocat. I l'Oviedo, això, no ha fet cap canvi encara. Probablement vulgui aguantar-los fins al final per perdre una mica de temps i posar jugadors defensius. Però està aguantant. Per ara, amb aquests 11 jugadors, també el cansanci ha de ser un factor important en aquests minuts. Seia Lizan, que pinta molt negre. Ara com ara, no acaba de pintar del tot bé, no? No estem veient un Sabadell... Ui, espera't a la falta que havia rebut Òscar Rubi. Però seguint la jugada, la centrada de...
Víctor García, la rematada de Guruceta, que no acaba el lloc. Sí, a la banda. Espera't, que encara la té el Sabadell. Juan Hernández, des de la dreta, boniquet. Molta, molta gent, molta samarreta arlequinada. Avui no arlequinada, sinó de quadres. En aquesta banda dreta, però torna a canviar el joc al Sabadell. Un de Barrena per Juan Ibiza, a l'esquerra, superant la divisòria. Avançant metres. La pilota que acaba als peus de Mossa. Aquest amb Borja Sánchez. Al llarg. La pilota als peus de Jaime Sánchez. Control excel·lent. I tornem a començar amb un de Barrena. És la sensació de tenir molta pilota. Ui, espera't que l'errada... es queixa d'una entrada dura. Nahuel, però segueix el joc. La pilota a l'esquerra. Bona passada d'un de Barrena per Everpena, que acaba de sortir al terreny de joc. Marxa Everpena, la centrada d'Everpena. El segon pal, espera't que Víctor l'engalta alta. Sembla que la tocava Mossa, però l'àrbitre crec que assenyala porteria favorable al Real Oviedo. La cara de Femenías com dient ojo, ojo. Que això no ha acabat. Quina entrada de Juan Ibiza Nahuel, però sembla que era bastant neta i bona incorporació d'Everpena. La rematada de primeres de Víctor García. No sé si s'ha precipitat, fins i tot hi hauria d'haver controlat, però vaja. I ara sí, tindrem canvi. El Real Oviedo entraran amb el 16 Samuel Oben i amb el 25 Borja Valle. Canvis ofensius també, com a mínim probablement siguin naturals, però Samuel Oben és jugador d'atac i Borja Valle també. Per tant, canvis en principi per o anar pel tercer per sentenciar el partit o buscar els contracops. Doncs Oben i Valle, Agustí, explica'ns els canvis. Sí, a veure qui són els encarregats de sortir del terreny de joc. El primer... És Nahuel, diria. Sí. És Nahuel Leiva, sí, que a més acaba de rebre una entrada forta, de la qual s'ha queixat, autor del segon gol. I el segon és Rodri. Són sí. Dos canvis naturals, canvis ofensius. En principi, el suplent, tot i que Borja Valle és un futbolista de molta qualitat, que aquesta temporada ha estat a Romania en una experiència que no va sortir del tot bé, i Samuel Oben, que fa uns anys ja estava jugant al Granollers i que ara està aquí a segona divisió, és un futbolista molt atlètic i no és del tot bo de cara a porteria, però té bastanta qualitat i per aquests minuts finals pot ser important. Doncs Oben i Borja Valle per Rodri i Nahuel, doncs minut 75, és el primer, la primera finestra de canvis del Real Oviedo. I la pilota que torna a estar en joc. Intentava Guruceta trobar un Everpena que roba la pilota i molt bé. Borja Guruceta buscant l'esfèrica ara i serà... Ostres, doncs, servei de porteria. Ha acabat rebotant la pilota, sembla. En Guruceta, en el refús de Simone Gripo. De nou possessió. El conjunt asturià. Guanya 2-1, últims 15 minuts, ja 14, més el que pugui afegir Daniel Ocona Raiz, àrbitre de la Rioja, que està dirigint avui aquest partit, que hem de ser clars, no està sent millor del Sabadell aquesta temporada, però és que venien dos partits, clar. Això ens passa molt a tots. Agustí, que evidentment quan guanyem passem d'un extrem molt positiu i molt ambiciós a quan no fem un bon partit i fins i tot perdem anem a l'altre extrem. Sí, i ara encara queda partit, però en cas de derrota no s'acaba el món. Vull dir, el Sabadell, hem de veure la classificació, és cert que continuaria en descens, però el mateix Alcorcón empatat, el Logroñés juga amb el Girona i del Cartagena a Castellón o guanyarà un o empataran els dos. Espera d'Agustí perquè Mossa té sang i l'àrbitre li ha dit que marxi al terreny de joc. S'ha hagut de posar aquí una gassa a la boca. És que està sagnant i evidentment, amb sang no es pot jugar. L'àrbitre empressa el jugador de l'Oviedo perquè serveixi. Espera't que ve o ven dins de l'àrea. La talla ve Juan Ibiza. Ara l'ajuda també Oscar Rubio. Falta de Juan Ibiza sobre o ven que acaba de sortir al terreny de joc. Doncs ara molt pendents d'aquests dos, eh? Samuel Oben, de Borja Valle, i Mossa es prepara per sortir després de... És que aquesta imatge és...
Doncs Mossa, que clar, tenia sang a la boca, ara sí que entra el terreny de joc de nou i ja torna a estar amb 11 el Real Oviedo, que té la possessió també. Diu el... Deia el Marc ara, Agustí, que falta una marxa més i sí, aquesta és la sensació... No sé, no sé si una marxa, però vaja, una mica més de... No sé ni com explicar-ho, no? Però vaja... Sí, una mica més d'intensitat. Li ha sí. posat Ever Pena. Fins i tot claredat i... No, no acabem d'estar fins, no? La pilota morta dins a l'àrea. Atenció perquè la té Borja. Borja Sánchez la treu Brucet amb l'esquerra, en llarg. Surt el Sabadell en bloc. Ara la treu molt a dalt, molt a dalt. Anirà Borja Vall a intentar controlar, però la pilota marxarà per la banda. I atenció perquè hi ha doble canvi de nou. Preparats, dos canvis ofensius. Agustí al Sabadell. Sí, serà Aaron Rey i Edgar Hernández. Veurem qui abandona el terreny de joc. El primer d'ells, Juan Hernández, que s'ha fet un fart de córrer avui. Però no ha tingut encera cara a porteria. Qui entra és Edgar Hernández. Hi haurà un altre canvi. L'àrbitre li està indicant que marxi, però amb alguna altra indicació extra. I un altre canvi que podria ser Pierre Cornut, perquè estava animat, sí, efectivament, sí. És Pierre sí, Cornut sí. per Aaron Rey, perquè estava apuntant Miguel Ángel Rodríguez, el delegat del Sabadell, que abandonés ràpidament per l'altra punta del camp. I això probablement es referia a Cornut, que avui no ha fet un mal partit, però tampoc ha estat encertat amb les entrades. I el Sabadell que crema totes les naus a 11 minuts pel final. Anem a veure com es recomposa el Sabadell, com resitua Antonio Hidalgo amb aquest doble canvi en els últims 11 minuts, més el que pugui afegir Daniel Ocona Raiz. Intenta l'atac al Sabadell per l'esquerra, refusa l'Oviedo. Ara ho veig un altre cop, se les està veient amb Juan Ibiza, però espera que Borja Valle recupera la pilota i la manté als seus peus. S'incorpora alguna peça més de l'Oviedo en atac. Recupera també el Sabadell una mica el lloc. La té Edgar González a l'esquerra. La talla bé. Òscar Rubio abans que rebi la pilota Borja Sánchez. Ara sí la té després de la recuperació del seu equip. Doncs falta. Assenyala l'àrbitre. Marxava Borja Sánchez. Per la banda d'Òscar Rubio. Però l'àrbitre, veient que hi havia poques opcions de perill, assenyala la falta prèvia. Favorable al Real Oviedo. Minut 80, queden 10. Al Tartiere, Oviedo 2, Sabadell 1 i groga per Gorka Guruceta. A més, potser per la protesta que per la falta, però... Gorka Guruceta que és, i groga de Guruceta, que si no m'equivoco és la cinquena. No, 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 és la tercera d'aquesta temporada. Per la falta sobre Jimmy Suárez, que és precisament la que servirà ara Borja Valle. Primera per un jugador del Sabadell avui. La primera n'ha rebut dos, el Real Oviedo, Carlos Hernández a la banqueta, imagino que va protestar alguna cosa. I Edgar González, algú deia per aquí que hauria d'estar expulsat, però vaja, em sembla excessiu. Precisament la té Edgar González, avançava per la banda dreta, on reien l'ajuda a un de Barrena. Estem tancant ara un pèl, no sé si fins i tot... És difícil ara entendre com està jugant el Sabadell, eh? Crec que Ever Pena és... A l'esquerra com a tal. Sí, crec que Ever Pena, no sé fins i tot, està de carriler un altre cop. Pas, està complicat. Falta favorable al Real Oviedo, Ever Pena la fa sobre Marco Sangali. Doncs... Això s'està posant complicat, eh? Complicat perquè no tens la sensació, Agustí, de crear perill clar. De fet, a la segona meitat, jo no compto cap ocasió clara del Sabadell. I et diria sí, dos canvis ofensius, però no veus el Sabadell volcat en atac com altres equips sí que han fet contra el centre d'esports últimament. Ha tingut dues clares, només començar la segona meitat l'Oviedo, després també s'ha anat diluint en atac, i segona part, avorridota, eh? Avorridota, avorridota des del 47, quan Mackay li ha tret la segona mà a Gripo en el remat, no ha passat pràcticament res. Però vaja, esperem que passi alguna cosa en positiu pel Sabadell. La falta a la frontal de l'àrea per Mossa no acaba de servir bé o assistir bé a dins de l'àrea. La té Lucas Aijado. Espera't el rebot! Ui, ui, a punt de robar. A punt de robar Víctor García. Uf, s'ha escoltat. No sé si tens el so, però s'ha escoltat. L'impacte de la pilota en el cos de Víctor García... Mare meva.
Bueno, doncs pilota favorable al Real Oviedo. Servirà a Femenies. Ara ha passat, hi ha hagut una topada entre un dels... Bueno, veient... Sí, en Bolaño. Sí, sí, sí. Sí, perquè ara, minut, gairebé 83, estan a punt d'arribar a les famoses rampes. Fins i tot desafiant la banqueta del Sabadell. Imagino que Antoni Hidalgo que... Jo no jugaria massa bé. Ui, falta... Falta d'Alejandro Arribas, que veu la groga sobre Edgar Hernández. A veure si aquí tenim una oportunitat per intentar buscar l'empat. Veu la groga Arribas. És la tercera pel Real Oviedo, la segona per un jugador que està sobre el terreny de joc. Sí, falta clara per un Edgar Hernández que intentava encara la porteria de Femenies i la servirà Ever Pena. Crec que està ajupit col·locant la pilota. Femenies organitzant la seva defensa. Borja Valle, l'únic home a la barrera. Ever Pena assenyalant la jugada, estenent el braç esquerre en un angle de 90 graus. Més específic ja no puc ser, eh? Va, la pilota al segon pal, no hi ha ningú i no la troba ningú. Aquest servei que marxa directament per línia de fons. Doncs... Com dic, eh? Sensació de perill nul·la. Desgraciadament... Sí, no hi ha rematades a porteria. Es pot dir, ara per ara Joan Femenies no ha hagut d'aturar cap pilota. Mira la imatge, Agustí, ara de la banqueta. Antonio Hidalgo precisament demanant el que està faltant, des del meu punt de vista. Intensitat, no? Com diem, vamos, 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 perquè és que sembla que està dormint l'equip o que se li està enganxant el ritme de l'Oviedo, que evidentment amb el marcador favorable no té cap pressa. I sí que és veritat que la sensació és que en falta una mica d'intensitat, de dir que tenim un gol l'empat i l'empat... És que aquesta permanència, Agustí, pot anar d'un punt i no seria que pujaria veient la igualtat que hi ha a la zona baixa. Sí, sí, i fins i tot pel punt que significaria que l'Oviedo no quedi a 7 punts de tu, que també es pot posar molts problemes, però a veure, si el Sabadell aconsegueix això amb una mica de ritme, li queda al partit, jo calculo que... 9 minuts, entre els 5 i els 4 de l'afegit, però poc més. I el Sabell alguna ha de tenir, jo crec, però les necessita generar ja. Prepara un canvi al Real Oviedo. Ara us expliquem quin és. Intentava o ben marxar de Juan Ibiza, però recupera la pilota. Boniquet. Se la deixa pispar i atenció perquè arriba l'atac i falta, clara. Uf, estem molt, molt, molt espessos. Groga Juan Ibiza. Doncs falta favorable al Real Oviedo a la frontal de l'àrea, perillosa, Agustí. Sí, des de la frontal no tenen a Sergio Tejera ni a Nahuel Leiva, que són els dos millors llançadors, però pot ser perillosa i aquí l'Oviedo podria sentenciar en una altra pèrdua al mig del camp. També el problema que està tenint avui el Sabadell, no està encertat. En zona de mitjos no està tan encertat com a tres dies i això ho està acusant. Em diria fins i tot, Agustí, que avui estem trobant a faltar Adri Cuevas, que estava sent un jugador molt important pel Sabadell, i avui és que ens ha faltat això. Sí, sobretot Adri Cuevas, per també el que aporta tot l'equip, un de Barrena, potser amb Boniquet és diferent, perquè no té la seguretat que té amb Adri Cuevas, i ho està notant també tot el Sabadell en general. Ens deia, ens preguntava el Marc què opineu d'un d'avui. Ara en parlem. Borja Valle, a la barrera. Ens deia l'Izan també que ni a pilota aturada ni res, no generem absolutament res. No, avui ens està costant una barbaritat fer alguna cosa en atac. Sembla que hi ha canvi, ara sí, Agustí, al Real Oviedo. Sí. Segona finestra. Últim canvi, no sé, sí, segona finestra, com deies ara, entrarà Bolaño, un central, i qui abandona el terreny de joc és Borja Sánchez, canvi ara sí totalment defensiu, Bolaño a l'altre central, a més de Carlos Hernández, aquest sense groga. I canvi per aguantar el resultat, i si potser a pilota aturada es pot generar alguna, però l'Oviedo que ara ja intenta assignar aquest resultat, el Sabadell, doncs... que està amb totes les naus a l'atac. Entra amb el 18, Bolaño, minut 87. Borja Valle ha tirat directament, com se l'ha jugat, Jaime Sánchez, amb les mans a l'esquena, eh? En comptes de tapar segons quines parts, que una pilota d'aquí no m'ho vull ni imaginar. La té l'Oviedo, espera que la pilota és dins de l'àrea, la frontal, el xut! La refusa, la defensa arlequinada i la pilota que marxa per línia de fons amb rapidesa va Macay. Espera que Macay serà el jugador més intensitat fora el terreny de joc ara mateix.
Però ja va marcar Cristian Álvarez no fa molt un empat, sí, eh? Sí. Bueno, si ja, ja només li faltaria això, eh? Si ja Maca hi fa un gol aquesta temporada, apaga i vamonos, eh? Però vaja, veient que avui ha estat Oscar Rubio i hem vist gols de Josu, gols de Juan, pot passar qualsevol cosa. Va, ho intenta el Sabadell, pilota en vertical i combina molt bé Edgar Hernández de cara, que ell juga de cara, que no hi ha Everpen a la centrada, el segon para la mala femenina sobre el la rematada cap de Guruceta. Aquesta sí que ha estat clara pel Sabadell, que ha revifat de cop. Bona combinació d'Edgar Hernández a l'esquerra, Everpen a la centrada, al segon pal i la rematada de Guruceta a la mà de Femenías. Córner favorable al Sabadell, va veure si despertés, la segona ocasió del partit. I aquesta dada diu moltes coses, eh? Va, centrada d'Everpen en curt per Xavi Boniquet, no surt cap jugador de l'Oviedo a l'àrea. La centrada és molt dolenta d'Everpen, pràcticament rasa. Quina ocasió més clara, Agustí, del Sabadell. Sí, ara dèiem, ha de tenir alguna, l'ha tingut. Grandíssima aturada de Joan Femenías, que si dèiem que Macaya ha salvat el Sabadell, Femenías ho torna a fer. I a veure si el Sabadell té una, ni que sigui la meitat de bona que aquesta, perquè aquí ha pogut estar l'empat. A veure si aquesta ocasió ens fa despertar, revifar. Ara com ara, Sangali es quita la pilota, avançant metres. El Real Oviedo. La talla, ve un de Barrena. Ens preguntava el Marc per un de Barrena. A mi no em sembla que estigui fent mal partit, però és que no hem acabat de trobar l'encert i la claredat en els últims metres. Arribava bé Víctor García per la dreta, serà servei de banda pràcticament a tocar del banderí del córner. Mare meva, quin final de partit. I estem pràcticament en el 90 i sabrem en uns segons l'afegit. Un de Barrena amb la pilota, intentava tirar-li la sotana, però el refús queda als peus de Jaime, que juga amb Xavi Boniquet. Obre a l'esquerra amb molta qualitat Xavi Boniquet per a Onri, de primeres amb Everpen. Everpen marxa molt bé, la centrada, el segon pal no hi ha ningú, i marxarà directament fora. Pilota favorable al Real Oviedo, s'està morint el partit, tot i que hem tingut aquesta ocasió claríssima. Quina mà de Femenías. I Agustí, sembla que tenim afegit. Sí, a veure quan decideix afegir finalment l'àrbitre, però més enllà de 4 minuts no crec que se'n vagi. Hi ha hagut els canvis, 5 finestres, l'aturada per Mossa, però no crec que hi ha molt més. Almenys a la televisió n'hem vist l'afegit. Diria, a veure, diria... No, encara no tenim. Jo almenys no ho he vist. I aquí a l'aplicació que... que tinc a la pantalla tampoc l'he vist, però vaja, o 3 o 4, eh? Jo crec que anirà per aquí la cosa, més si no m'equivoco. Sí, ja s'ha perdut un minut sencer només amb aquest servei de porteria, per exemple. Sí. Al llarg, Edgar González pentinava, la té Ian Mackay als peus, jugant ràpid amb Oscar Rubio, intentarà sortir amb agilitat al Sabadell. Jaime Sánchez al llarg, ara ja molt més vertical al Sabadell, la pentina Edgar Hernández, però està molt atent. Aquí el Real Oviedo, la torna a tenir Jaime Sánchez. El millor que pot fer l'Oviedo és tancar-se, perquè aquí és on tindrem ocasions. 4 minuts, ja, Agustí? 4 minuts, se n'ha perdut un, a veure si veig algú més l'àrbitre, però ara aquí, amb la pilota que s'ha anat a servei de banda, perdrem com a mínim mig minutet més i l'Oviedo encara té un canvi. Ai, Déu meu. Doncs, imatge de la banqueta, patint, Fuoli, Aleix Coc, que avui no jugarà cap minut. I dels 4 ja en portem gairebé 2. La pilota intentava lluitar-la. Oben, falta de Jaime Sánchez. Doncs sembla que avui el Sabadell, si no passa res, en aquests darrers minuts marxarà de 8 i tornarà a sumar una derrota. Doncs gairebé més i mig després de l'última, Agustí, a Leganés. Sí, torna a perdre després de Leganés i al final la sensació... és que es va guanyar la nova Creu Alta i que la salvació passarà per aquí. Per guanyar el Tenerife, guanyar la Ponferradina, intentar guanyar l'Alcorcón. A veure, sí, també el jo crec que aquest és el partit, última clar. Jornada, si no juguen res, però tot apunta que la nova Creu Alta serà molt important després d'un partit d'avui del Sabadell que no està sent el més brillant i on les errades defensives han condemnat ara per l'equip. No tenia pressa Gripo i ha vist la groga.
per perdre temps. La pilota pel... amb l'Oviedo, ara atacant per banda dreta. Intentar marxar Sangali. Arroba. Ever Pena de cara amunt de Barrena, que juga en llarg. Últim minut de partit. El Sahell perd 2-1. I en aquesta segona meitat només ha tingut una ocasió clara. El remat de Guru, que Femenies ha tret amb una mà espectacular. Espectacular. N'ha salvat dues. Falta favorable al Real Oviedo. I espera't, perquè ara sí... ara sí, ara sí mor el partit, eh? Ara sí mor el partit. A no ser que l'àrbitre vulgui afegir una mica més, aquí acabarà el partit, em sembla a mi. Doncs, un cop el Sahell perdi aquest partit, que sembla que és el que passarà, si no hi ha una sorpresa monumental, s'haurà de centrar, seguiran descens, evidentment, s'haurà de centrar en el partit de el pròxim diumenge. A les 2, a la Nova Creu Alta, Centre d'Esports Sabadell, Club Deportivo Tenerife. Un Tenerife ja que està pràcticament salvat, però bé, tampoc es pot adormir massa. Pilota en llarg. Buscant l'equip Borja Valle. Intentava treure-li la pilota Ever Pena. Ara Sangali, que està jugant molt bé amb el temps. El banderí de córner, perdent temps, mantenint la pilota, servir de banda més pel Real Oviedo. El temps està complert. I això... potser un minut més, però... sí, potser un minut més, però això està acabat. Eh? Sí, però morirà a l'àrea del Sabadell, això. El partit morirà a l'àrea del Sabadell, Borja Vall intentant ara l'Onri treure-hi la pilota en última instància. Ara sí que és banda favorable al conjunt arlequinat. Doncs sí que sembla que deixarà aquests 30 segons... i no sé què podem fer, tots a dalt i fins i tot que... a l'espera d'un miracle, sí, sí. No, doncs... no, la pressió de l'Oviedo més és molt intel·ligent i nosaltres no hem sabut aprofitar aquesta possessió, almenys ara. Però espera, que et surt Òscar Rubio. Òscar Rubio, en llarg, pilota en llarg, molt, molt llarg. Espera que pot pentinar bé Edgar Hernández. No ho aconsegueix. La lluita Jaime Sánchez, te la roba molt bé. Espera't, eh? Espera't, eh? Espera't, eh? Jaime Sánchez, la... uf. La sentada de Jaime, que s'escapa directament per sobre del travesser. I ara sí, minut 95, s'acabarà el partit i s'acaba el partit al Carlos Tartiere, saludant Antonio Hidalgo i felicitat per la victòria a la banqueta del Real Oviedo. Com dèiem, Real Oviedo 2, Sabadell 1, torna a caure Agustí al Centre d'Esports. I és que era difícil mantenir aquesta bona dinàmica, no? Feia molt de temps que no perdia l'equip, també. Sí, era molt complicat, anava pel 9 de 9. Però sí que és veritat que avui el Sabadell el condemnen el mateix que no havia tingut en els dos últims partits, que són les errades clares. Tant errades en atac, aquesta de Gurcet del remat de cap, que avui no ha entrat, com errades en defensa. Sobretot el segon gol és una greu errada del Sabadell. El més important és que continua en vida, que com a molt, si la cosa es complica molt, quedarà un punt de la salvació, i si no a dos amb l'Alcorcón, i això li dona cert marge a l'equip d'Antoni Hidalgo, que guanyant el Tenerife podria tornar a sortir al descens i després tindria el partit amb l'Alcorcón els 4 dies. Ara, per ara, tot apunta que la cosa passarà per la Nova Creu Alta i que l'Oviedo, amb aquesta victòria, s'allunya de tot el tema del descens i el Sabadell no pot posar un implicat més en aquesta lluita. Pròxim partit, diumenge, a les 2 de la tarda, la Nova Creu Alta visitarà el Club Deportivo Tenerife, un centre d'esports Sabadell que ha tornat a caure avui al Carlos Tartiere davant el Real Oviedo. Ha aconseguit Òscar Rubio igual al marcador, però un minut després, una errada de Boniquet ens ha castigat amb el definitiu 2-1. Agustí, això ho comentem demà mateix, a les 8 del vespre, a l'hora d'Arlequina, un nou programa. Demà ens visita l'Edu Mesa i ho rebassem també amb l'Òscar Cáceres. Agustí, gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. I a tots vosaltres, gràcies per estar aquí en un partit més. Com us deia, demà a les 8 tornem aquí durant una hora per repassar, analitzar i debatre sobre aquest partit que ha acabat fa uns segons al Carlos Tartiere, Real Oviedo 2, Sabadell 1. Fins demà a les 8, com sempre. Cuideu-vos. Adeu. Bona nit.